Què tal? Com esteu? Salutacions des de la capital del bàsquet, a la demarcació de Tarragona. Som els Atac 12, els de la televisió pública del Camp de Tarragona, els de l'esport de proximitat. Avui tornem a tenir derbi. Tenim un derbi, per cert, inèdit en Lliga, també en Lliga EVA. Club Bàsquet Valls, Club Bàsquet Salou. Un clàssic contra un nouvingut, que cada cop és menys nouvingut perquè té experiència al seu vestidor, a la seva plantilla, i perquè està rendint molt i molt bé. Valls versus Salou, Francesc Canals versus Jesús Muñiz. Una sola victòria de diferència entre tots dos equips, balanç de 6 a 6 pels visitants al Salou, balanç de 5 a 7 del Valls. Dinàmiques contraposades fins a just abans del Nadal, quan en l'última jornada prèvia a l'aturada nadalenca tots dos equips van guanyar. Ho va fer el Valls a Cornellà, ho va fer el Salou a casa contra l'Igualada. Com començaran el 2019 Valls i Salou? Ho sabrem d'aquí una estona, perquè ho viurem en directe aquí a TAC 12. És el tercer derbi de la temporada que posarà punt final a la primera volta d'aquest grup CA de la Lliga EVA, jornada 13. Ens acompanya, com sempre, aquí a Valls, un exjugador del club, un exentrenador del club i un dels homes que més en sap de bàsquet a casa nostra. És el Xavier Sacall. Xavier, què tal? Benvingut. Bon any, per cert. No sé fins a quan s'ha de dir. Bon any a tothom i bona tarda a tots els seguidors del bàsquet, a tots els seguidors del TAC 12 i del Club Bàsquet Salou i del Club Bàsquet Valls. Esperem que avui sigui una bona tarda de bàsquet, que tinguem un partit intens, emocionant, i que sigui un bon presagi per tot el que ens queda de Lliga. Ho dèiem abans, eh? Volem un derbi amb com a mínim una pròrroga. Xavier, emoció, emoció, molta sí. Emoció. Sí, sí, estaria bé uns últims minuts emocionants d'aquells que els dos entrenadors treballen l'estratègia fins al límit i estiren totes les tàctiques que han estat entrenant durant la setmana, perquè puguem viure amb intensitat doncs, els 40 minuts de joc, que no passi com en altres partits, que doncs bé, hi ha un equip que està molt bé, l'altre que no està tan bé, i el partit s'estira fins i tot massa ràpid. El dubte és aquest, eh? Saber com començaran l'any tots dos equips. La dinàmica era molt marcada fins al Nadal. A partir d'aquí, tots són incògnites. Sí, correcte. Ara hem tingut pràcticament 3 setmanes d'aturada competitiva. Els jugadors hauran fet uns dies de vacances, però també després hauran reprès les activitats d'entrenament. Però sí que competitivament doncs, només portem pràcticament un partit en les últimes 3 o 4 setmanes. Fins a llavors el que teníem doncs, era un Club Bàsquet Salou llançat, amb 4 partits, amb una dinàmica de 4 victòries consecutives i, a més, victòries de valor contra, per exemple, el Mataró Feimat, contra el Montbus Igualada, que són equips amb els quals el Club Bàsquet Valls ha tingut problemes i ha perdut, i, en canvi, amb un Club Bàsquet Valls on de l'últim mes i mig competitiu, de l'últim mes i mig, només havia guanyat 2 partits i n'havia perdut 4. Per tant, esperem que el Salou no perdi pistonada, però també esperem que el Club Bàsquet Valls hagi fet un reset durant aquestes vacances i tots dos avui ens donin el millor del millor. 6 i 1 minuts de la tarda en directe, Atac 12. El Salou no ens ha sorprès. El Salou és molt bon equip, tot i aquesta samarreta, aquest escut, són nouvinguts en aquesta categoria. Correcte, però no ho sembla. No ho sembla, realment ara estem veient com els jugadors surten a la pista, hem vist la roda d'escalfament, els hem vist amb tota la competició fins ara. Tenen un equip molt atlètic, un equip realment molt físic, on tots els jugadors tenen un excel·lent nivell, on la banqueta és relativament llarga, per tant, sí. Això fa que pugui mantenir un nivell d'intensitat dintre la pista, i realment han anat de menys a més, és a dir, el Club Bàsquet Valls va començar amb una dinàmica molt positiva, el primer mes va guanyar 3 partits i va perdre un, el Club Bàsquet Salou, tot el contrari, però això ho han sabut capgirar i té molt de valor. Comença el partit, veig en l'equip titular del conjunt local al Valls, J. Miguel, Marc Navarro, Àlex Alba, Fontanet, pujant la pilota també, Fernando Boada, el Salou, ja ho sabeu, el jugador franquícia, el teniu al centre de la imatge, és CJ Barsdale, amb altres opcions tan ofensives com defensives més que importants, com la d'Eloi Galofré, per exemple, aquí sota l'anella, quan hi ha la primera cistella de Fontanet, important també pel Valls, començar bé el partit, eh? Aquells primers instants per deixar ja oficialment enrere les males sensacions, de mesos enrere també. Correcte, jo diria que el signe inicial del Club Bàsquet Valls planteja alguna sorpresa, no s'ho Ryan Edwards. Sí, tens raó. El jugador
anem a dir que fins ara havia sigut franquícia del Club Bàsquet Valls, màxim anotador i millor rebotejador. I amb el 39 veiem Àlex Alba, ho sabeu, aquesta és la seva tercera jornada, no pas setmana, amb el Club Bàsquet Valls, com a relleu d'urgència d'Òscar Engomo, que va decidir no continuar a la disciplina del Club Bàsquet Valls, un Alba que portava un parell de temporades retirat i que ha tornat a la Lliga EVA a l'edat de 41 anys. Quan hem vist aquest primer intent de 3 del Club Bàsquet Salou, que no ha entrat, joc aturat, Àlex Alba pot aportar molt a la pista, no ho posarem en dubte, però és que no sé si fins i tot pot aportar més i ja ho està fent al vestidor. Sí, no en tinc cap dubte. Jo crec que una de les coses que menys ha agradat al Club Bàsquet Valls en els partits que ha perdut és la manera que ha perdut, no? S'ha deixat anar excessivament, no? Jo estic d'acord que Àlex Alba segurament aportarà maduresa i una mica més d'equilibri emocional en aquesta plantilla. Àlex Alba, exjugador també del Club Bàsquet Tarragona, etapa llarga al CBT, ara segona etapa al Club Bàsquet Valls, tornant a la Lliga EVA després d'aquestes dues temporades sense jugar. Ho prova en acció individual, Alan Captri, no hi entra, rebot llarg, que acaba lligant JJ Miguel, de moment 2-0, l'única cistella de Fontanet quan portem minut i mig de partit. Ataca el Club Bàsquet Valls en el que dèiem un derbi inèdit al territori. Valls-Salou no havia passat mai a la història del nostre esport. Joan amb el cantó esquerre al Club Bàsquet Valls, prova aquesta acció espectacular a l'Iup, que completa el mateix Fontanet, 4 punts ràpids de Fontanet, 2 minuts. Jo diria que la temporada que fins ara porta en Fontanet és de les coses més positives que té el Club Bàsquet Valls en aquesta Lliga 2018-2019. Deixa'm afegir, però, que hi ha una novetat tàctica, almenys. Està jugant amb 3 homes abans al Club Bàsquet Valls, és a dir, amb l'Àlex Alba, que inclús abans de la seva retirada amb el Club Bàsquet Valls normalment acostumava a jugar de pivot, ara estem jugant amb, sense Ryan Edwards, però amb Fontanet i JJ Miguel de pivots, i amb Àlex Alba com a home alt, com a tercer home alt exterior, no? És una novetat tàctica respecte a el que havia sigut els cincs inicials o els cincs en joc del Club Bàsquet Valls en la Lliga fins ara. I no sé si fruit d'això, de moment el Salou molt obligat a provar-ho des de fora i sense encert. Veiem aquí Àlex Alba, que gira dins la pintura, no hi entra, Jota no pot lligar el rebot, pilota per Alan Captri, un altre dels veteraníssims del bàsquet territorial. Alan Captri, gran jugada de Captri per trencar aquest mal inici del seu equip i col·locar el 4-2. Sí, realment en pista avui som afortunats. Tenim jugadors amb un excel·lent present, però tenim jugadors també amb un excel·lent currículum en Lligues EVA i sobretot en Lligues LEP, com el mateix Captri, amb Alba, amb JJ Miguel, en Sigi, és a dir, hi ha una pila de talent a la pista en aquestes moments. Aquest senyor, el 7, també va jugar aquí a Valls, ho dic de memòria, diria que també va passar per aquí el seu dia. Club Bàsquet Vilaseca, ha passat per molts equips, un altre dels jugadors que supera la quarantena d'anys, 41 anys, Alan Captri, de la mateixa lleva, podríem dir, que Alejandro Alba, tots dos a pista, un altre dels veterans seria també JJ Miguel, que la demana, allà al cantó, des de fora, cedeix per Fontanet, que gira davant Eloi Galofré, i 3 de 3 de Fontanet, tu deies, una de les poques alegries, podríem dir, del Valls fins ara, avui començant molt bé l'any, de moment. Sí, té confiança i això és important en un jugador, especialment en un jugador jove. L'any passat va estar irregular, però aquest any, anem a dir, ha anat increixendo amb la seva aportació a l'equip, sobretot tenint alluït, a més, sobretot tenint en compte que hi havia pocs motius d'alegria, com deies tu. Fontanet, 19 anyets, va passar pel júnior de l'Hospitalet, el seu dia també pel Saco, el pavelló del Sagrat Cor amb el TGN, el Club Bàsquet Tarragona, i ara sent important també en aquest Club Bàsquet Valls, aixeca la mà esquerra, Àlex Alba, que xerra amb l'àrbitre, ho dèiem, aquella veterania d'un tio que les ha viscudes de tots els colors. Sí, però especial protesta perquè és falta antiesportiva. Per tant, l'àrbitre ha interpretat que ha sigut una falta que abans es deia intencionada perquè no progressi el contraatac. No ha protestat massa. L'Àlex, bé, ha conversat amb l'àrbitre, no ha anat a més, òbviament. Ha sigut una conversa amistosa. Sí, encara no hi ha... És massa aviat com per accelerar-se. Exacte. En qualsevol cas, sempre arriba, en mal moment, la ja no dita intencionada, que tant ens agradava mencionar-la així. Arriba en mal moment, però el Valls, de moment, que tenia el partit molt ben controlat. Amb aquest tipus de faltes, el que és més important és que els àrbitres mantinguin el criteri. És a dir, hi haurà faltes similars i esperem que el criteri sigui el mateix d'ara endavant. I així els jugadors saben a què s'han d'atendre, no? Eloi Galofré, des de fora, i aquesta sí, molt bona. Tenia davant Alba i s'ha cascat el triple que iguala el partit. 6-6.
dèiem que les sensacions eren més dolces al cantó local i fixeu-vos que ràpid pot canviar un partit. Contra, ara controlada del Salou, es gira l'Encaptri, temps per pensar, pot provar fora o no, juga dins amb CJ, té davant l'oposició de J. Miguel. Demanaven aquí possible acció irreglamentària i finalment pugen els dos punts. No et sabria dir, però a mi és una jugada que m'ha donat molts dubtes, molts dubtes, perquè normalment aquest tipus de jugades són passes. Estava bastant a prop l'àrbitre, sí que ho semblava, que era un moviment, si fa o no fa estrany. A mi és el que em fa dubtar, que hi ha dos àrbitres, que la jugada semblava clara i si no ho han interpretat així, anem a donar-los i els àrbitres el benefici del dubte de que hi ha alguna cosa que nosaltres no hem vist. No? Internada d'Àlex Alba sabia que com a mínim trauria la falta personal, que és el que s'ha emportat. La parella d'àrbitres avui és Cristian Ruiz i Xavi Lanza. Entenc que també és una alegria per ells que avui sigui aquí la televisió pública del Camp de Tarragona, és a dir, que els desitgem tota la sort del món de cara a aquest partit, tirs lliures per Àlex Alba. El primer que es queda, curt. Àlex Alba, ho deia, més el seu tercer partit, fins ara una mitjana de 18 minutets. Bé, que són tan sols dos partits, 6 punts i mig, 5 rebots i mig, 3 assistències i mitja. L'Alba sempre ha portat molt, sí, i ho seguirà fent. Sí, encara és massa aviat. La seva edat. Sí, exacte, encara és massa aviat perquè la seva estadística sigui significativa, però aquestes errades, o almenys el primer tir lliure fallat, el que m'ha portat al cap és quan me repassava l'estadística total de l'equip del Club Bàsquet Valls, té un percentatge de tirs lliures molt baix. És a dir, al Salou estem parlant d'un 70% de tirs lliures, sí, en números rodons, mentre que al Club Bàsquet Valls estem parlant d'un 57%. És a dir, no és que els jugadors no sàpiguen tirar, però a vegades això és un símptoma de que hi ha algun tema de confiança que no està a prou fi, no? 12 punts de diferència en percentatges de tirs d'un entre el pitjor, el Valls, i el tercer millor, que seria el Club Bàsquet Salou. Ara s'emporta el barret aquí, Eloi Galofré. Anirem comentant estadístiques perquè en molts casos, és curiós, Xavi, perquè són equips antagònics. A la Lliga gairebé van clavats, aquest triomf de distància tan sols favorable al Salou, amb 6-6 per 5-7 al Valls, però després són diferents, almenys això diuen les estadístiques, que sempre diem que simplement són estadístiques, que cal donar la importància relativa que tenen, però que a la vegada ens ajuden a veure cosetes interessants que anirem comentant al llarg d'aquesta transmissió. Per exemple, el Valls, Javier, és l'equip que menys puntua, que menys punts fa. Sí. I en els primers 5 minuts d'aquest quart hem vist per què, és a dir, excepte les 3 accions aïllades d'en Fontanet, que ha sigut el jugador que ha estat més dinàmic sobre la pista, la resta, el Club Bàsquet Valls, 1, no ha sortit el contraatac, i el contraatac sempre porta punts fàcils, i 2, l'atac estàtic ha sigut això, massa estàtic i massa previsible. Girava aquí el jugador del Valls, finalment aquesta pilota que ha acabat en mans del Club Bàsquet Salou, era, en aquest cas, Eloi Galofré des del cantó esquerre, qui ho torna a intentar de 3, i si Eloi Galofré se sent còmode des d'aquesta distància, pot fer molt de mal, Sí. Obligarà a obrir aquesta defensa del Valls. És el seu segon triple, màxim avantatge del partit, 7-12, favorable a un Salou que ha superat ràpidament aquesta minicrisi que havia patit a l'inici, segurament també ha ajudat per aquella falta tècnica d'Àlex Alba, que ha trencat l'estadística positiva del Club Bàsquet Valls. 10-2, triple ara del Valls, per reduir la diferència. CJ Barsdale, ell solet. Aquesta no ha entrat, podia haver entrat perfectament. CJ Barsdale, un dels jugadors que també marca les diferències en aquesta Lliga EVA, un dels millors jugadors segurament de la categoria. Sí. Ha intentat sortir ràpid ara el Club Bàsquet Valls després de recuperar el rebot i la possessió, però realment el passe ha sigut imprecís. Hi ha una cosa que és important respecte a com havia iniciat el partit. En Jota ha estat substituït, en l'Àlex Alba ha estat substituït, però està jugant Ryan Edwards. Sí. Un dels millors, almenys, el millor jugador del Club Bàsquet Valls fins ara en el que portem de Lliga, un dels millors rebotejadors de la categoria, un dels anotadors, anem a dir, en estadística i en aportació més segurs, és a dir, és un jugador de 8 o 9 rebots per partit, de 12-14 punts per partit. Realment és important que els jugadors exteriors del Club Bàsquet Valls el busquin i que ell trobi forat dintre la zona del Salou. El Valls també ha entrat al 23, el veiem aquí al centre de la imatge, és Josep Soler, una altra vegada Eloi Galofré des de fora, aquesta s'ha quedat curta, s'està agradant Eloi Galofré, rebot per Ryan Edwards, segurament un dels pivots
amb més presència, més intimidatoris de tota la categoria. Sí, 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 realment un 2-16 són mides d'ACB i de Lliga Europea, gairebé, no? Boada, cap a la banqueta, instants de descans, entra en el seu lloc, centrat amb el dorsal número 9. El triple anterior de l'Oriol Galofré no era, potser no tenia la millor posició dels altres respecte als altres dos que havia intentat, sí. Però et diu el nivell de confiança que té aquest jugador en aquests moments, no? Sí. Fins i tot no amb la millor posició de, o, i, i estava puntejat per l'home que l'estava defensant, sense aquesta millor posició també s'ha atrevit a llançar, no? És a dir, està passant per un nivell de confiança alt i anem a veure quins fruits li dona això també en el Club Bàsquet Salou. En joc, la pilota. En atac el Club Bàsquet Valls, també des de fora. Besora, es queda curt. Aquest intent de 3 la puja Marc Morales. Cedeix per Gerard Santiago i troben aquí a la zona central CJ Barzil, que intenta fer la pantalla per Oriol Besora. Juga el dorsal número 3, el base titular d'aquest Salou, Marc Culler. Bon rendiment d'Uller, ho prova a 3, CJ Barsdale, no hi va. Rebot per la torre del Club Bàsquet Valls, Ryan Edwards. El que dèiem, els problemes del Valls en el tir exterior. A peus quiets, Ryan Edwards, no seria la primera vegada que ho fa. No ha entrat, segurament no és la millor opció. No és la primera vegada, però... És a dir... Diu moltes coses. Sí, no m'ha agradat que el primer tir a cistella sigui de 3 punts. És a dir, quan és un home que sabem que el seu autèntic valor afegit està dintre la pintura. Veiem aquí aquesta falta personal de CJ Barzil, que ha topat justament amb Ryan Edwards. A veure què diu l'estadística d'Edwards. 13 punts, 6 rebots i mig. Gairebé un 50% en tirs de 2. No són mals percentatges per un xaval molt jove encara, 23 anyets, que té la seva primera experiència al bàsquet europeu, Ryan Edwards. Veiem també moviments a la banqueta del Club Bàsquet Saló. Sí, realment aquest triple ha sigut d'aquells de dir, bueno, jo ja fa 3 minuts que he entrat a pista, sí. He tacat 4 vegades, no m'han donat cap pilota, ara la primera que agafo la tiro. I si és de 3 punts, la tiro també. És a dir, que és d'aquelles que no agrada massa a la banqueta. Suposo que no, però... Realment, com tu has dit abans, és a dir, no és un jugador que tingui una mala mà, simplement era un símptoma de que el primer sí. Llançament d'aquesta torre hagi de sigut des de tan lluny que en teoria, en principi, i també així ho diu tot el seu joc, és on fa menys mal. No? Ha aconseguit els 2 tirs lliures, frega el 70%, no són males estadístiques per un jugador que hi va molt a la línia de tirs lliures. Rebot llarguíssim, que finalment se'l queda el més morri, Oriol Besora, que obre per Jordi Andreu, passa ràpid, ha tallat la transició al Salou, ha estat Javi Salido. Pilota de nou pel Club Bàsquet Salou és Gerard Santiago, qui ho prova finalment des de dins, aquesta... Pilota finalment una altra vegada pel Molta imprecisió en tots dos equips, eh? Ara sí, estan sí. Competint en veure qui perd més pilotes. Portem estona sense realment fluïdesa en atac per part de tots dos equips. Es gira aquí el 23 del Valls, Josep Soler, i pot fer continuació, eh? Pot ser o lligar, en aquest cas la continuació, amb un 2-1 que situï el seu equip amb 3 punts d'avantatge. Ara ens col·loquem amb el 14-12. I ha estat realment fort per aguantar la falta del jugador contrari i, tot i així, mantenir la forma del braç per poder fer un bon llançament que ha tingut el fluid amb els 2 punts. El llançament addicional que no hi va i el rebot que és pel Salou, que vol córrer. Marc Morales sota l'anella, passa de llarg i torna a obrir la bola per... El dorsal número 17 és Florentín, que aconsegueix aquests 2 punts. Massa fàcil. Segurament amb excessiva facilitat, eh? Sí. És a dir, ho ha fet molt bé, ha tingut el bloqueig i la continuació realment no ha fet falta perquè no ha tingut l'ajuda d'en Edwards ni tampoc en Josep Soler ha pogut passar el bloqueig. Bona gestió ofensiva ara del Valls i triple d'Oriol Besora. Ara bé, la resposta també ha estat massa còmoda. De nou per Florentín. I això ens manté amb una igualtat màxima al marcador, un punt amunt al Club Bàsquet Valls, amb un primer quart on hem alternat coses bones i errades difícils. I ens queixàvem que no hi havia punts. Doncs bé, portem un parell d'atacs a cadascun dels cantons en què sí que hi ha l'encert que estava faltant els darrers instants. 20 segons, pot ser l'última possessió, 19-16, 3 amunt al Club Bàsquet Valls. La té Gerard Santiago, se la vol jugar sol, no? Cedeix, joc aturat. 16 segons, queden.
Falta personal de Josep Soler. Vaig tachant aquí números perquè teníem un parell de dorsals que en el llistat oficial no quadraven. Josep Soler amb el 23 i Francesc Gallart amb el 9. Per part del Club Bàsquet Valls. 16 segons. La juga des de la línia de fons. Marc Morales. S'acosta l'àrbitre aquí. No sé què ha passat. Falta personal. Falta personal. Ha fet un body check en Llagostera i això l'àrbitre ho ha interpretat com a falta. Doncs anirem a tirs. Anirem a tirs i tindrem l'última posició. Bé, aquesta també podria haver sigut l'última posició, sí. Però en principi tindrem els següents 15 segons amb 9 dècimes pel Club Bàsquet Valls. Tots dos jugadors estan, tots dos equips estan en bonus, això significa que qualsevol falta se'n va a la línia de tirs lliures. El primer no ha entrat de Gerard Santiago, prova amb el segon. El segon sí, 19 a 17. I el que dèiem, 16 segons per jugar la que potser o no serà l'última possessió d'aquest primer quart, quan hi ha temps mort al primer del partit, 2 amunt al Valls. Molta igualtat, Xavier, sí, de moment. Sí. I realment el temps mort de Francesc Canals és totalment lògic. No es pot desaprofitar cap oportunitat. Ja veiem com el Salou estava organitzant la seva pressió, tota la pista bastant alta. El club ara, sortint del temps mort, li permetrà guanyar uns quants metres, uns 10 o 12 metres cap endavant per treure la pilota potser una mica més fluida i en Francesc Canals doncs, organitzar aquesta última posició. És que aquí, si tot va com va aquest primer quart, cada punt valdrà el seu propi pes en or. Veurem com acaba de tancar-se aquest primer quart, 19 a 17, que ens deixa les coses clares o tan poc clares que a la vegada tenim aquella sensació que ja teníem a la prèvia que pot ser un partit molt i molt igualat entre aquest Valls, que de moment signa un balanç inesperat de 5 a 7, en principi un equip fet per sovintejar la part alta de la Lliga EBA i que s'ha allunyat excessivament aviat de la segona plaça, la darrera, que donaria opció a jugar el play-off, marcada pel quart amb 8 victòries, amb 9 victòries, perdó. 4 victòries de diferència, clar, no és matemàtic, queden 14 jornades, però virtualment és molt difícil, no?, remuntar-les. Sí, jo crec que ara no, és a dir... No toca ara tampoc. No toca ni pensar-hi, no?, és a dir, abans de... Realment, el Club Bàsquet Valls l'any passat li va anar molt bé, sí, plantejar-se si feia play-off o no, l'últim mes de competició. La juga el Salou, el Valls, ara sí que pot ser l'última. Llagostera, pressió del Salou a tota la pista, 7 segons... De nou Llagostera, ho haurà de provar ell, no obre la dreta, intent de 3, no hi va. Triple. Semblava que no hi anava. I finalment sí que ha entrat. Quina manera d'acabar el primer quart. Excel·lent. Impossible. Excel·lent, Marc Navarro. Tot l'equip estava organitzat per treure la pilota. Marc Navarro estava buscant la cantonada del camp. Realment el Salou ha defensat molt alt i molt bé. Jo crec que els àrbitres estaven comptant els 8 segons i ha anat d'un pèl. Ha anat d'un pèl, realment, sí. Ha anat d'un pèl, però aquesta defensa tan alta del Salou ha fet que deixessin les cantonades, realment no pots estar tot arreu, deixessin les cantonades una mica més desprotegides i en Marc Navarro ha tingut la fortuna, però també ha tingut l'encert d'estar en un bon lloc i està en un lloc que no tenia ningú puntejar-li el tir. Segurament llavors... això s'havia plantejat a la banqueta, Francesc Canals, en aquest temps mort previ. Aquí veiem també detalls de la banqueta del Club Bàsquet Salou, encapçalada per el seu entrenador, Jesús Muñiz, amb un pèl de fortuna, el Marc Navarro també, perquè aquesta podia no haver entrat. Sí, podia haver no entrat, correcte. Però ha sigut una mica... És aquella la fortuna que abans havia mancat amb algun tir interior o amb alguna pilota perduda. Recordo ara un parell de pilotes perdudes d'en Pablo Fontanet, que se li havia escapat de les mans a sota mateix de l'aro. I bé, com a balanç jo diria que pel Club Bàsquet Salou tenim l'aportació anotadora i l'estructura de l'equip habitual. I pel Club Bàsquet Valls m'està sorprenent jugadors com en Josep Soler i m'està sorprenent jugadors com el Pablo Fontanet, que han estat realment fent-se molt visibles, estan rebent moltes pilotes i estan tenint un protagonisme que a principi de partit no els haguéssim donat tant, sinó que haguéssim pensat més en altres noms i en altres jugadors. No? Veiem aquí Oriol Besora, que ha aconseguit un triple en aquest primer quart, xerrant amb Jordi Llagostera, segurament buscant detallets de cap on ha d'anar el partit, cap on ha d'anar aquest segon període. De moment aquests 5 punts d'avantatge que donen un marge moral també, anímic al Valls, gràcies també a aquest triple amb un pèl de fortuna que ha entrat. Segueix atacant el Salou a l'esquerra. Per cert que veiem un plànol de la grada. Déu-n'hi-do, fa patxoc a la grada avui del Joan Avallar. La gent sempre
sempre acompanyant el seu equip. Sí, a les imatges de televisió es veu realment una de les meitats de la grada, la meitat que queda oculta pel pla de la televisió, realment també fa força goig. Tens raó, eh? La part que vosaltres no veieu, que estaria a sota de la vostra tele, darrere de la vostra tele, mirant cap a la pantalla, també hi ha moltíssima gent, fruit del bon projecte que està confeccionant el Club Bàsquet Valls. Les últimes temporades, després a pista pot funcionar o no, és només esport. I de ben segur que avui també tenim molts aficionats de Salou. Segur, també es va fer una crida per en aquest cas, aplegar una bona pila d'aficionats del Salou. Cistella Llagostera, ataca ara el Salou amb el número 77, veiem Pedro David Martín, un altre dels veterans del partit. Aquí el veiem, obre per CJ Barsdale, de nou Gerard Santiago, disculpeu, Marc Culler, ara de nou Pedro David, que es fa un embolic i la recupera ràpid J. Miguel. No veig còmode ara el Salou, eh? Ara realment està patint en atac el Club Bàsquet Salou. Quan ho pot provar de nou de 3 al Valls és Jordi Llagostera. Doncs bé, la de Navarro, si havia entrat quan semblava que marxava, aquesta ha sortit de dins. Sí, però bueno, això també... Moment de confiança d'en Jordi Llagostera. I moment de confiança en aquests moments del Club Bàsquet Valls. I fixa't el detall, ara CJ podia haver provat de 3, estava completament sol, i ha dubtat i ha acabat entrant en dins. Correcte. Són aquells detalls que realment... marquen els estats d'ànim d'un equip. 7 amunt, el Valls és el màxim avantatge de tot el partit. Quan es prepara Fontanet per part del Valls, aquí el veieu, que substitueix Ryan Edwards, i també entra mentrestant Everett Pleasen, substituint Oriol Florentín. És pràcticament el primer moment de la temporada, no ho és, però gairebé, que coincideixen els dos nord-americans a pista del Club Bàsquet Salou. Han coincidit molt poc, perquè quan no està lesionat un, va començar lesionat aquest, CJ Barsdale, ho va estar l'altre, Everett. I han substituït ara en Ryan Edwards per part del Club Bàsquet Valls, entrant en Pablo Fontanet, però... I veiem que a mesura anava anant cap a la banqueta feia que no amb el cap. No sé si ho feia que no amb el cap disgustat pel canvi o amb ell mateix perquè disgustat pel seu joc. Ha tingut poc protagonisme el metge ofensiu, eh? Sí. Realment no ha jugat el paper que en principi pot jugar i juga habitualment Ryan Edwards. Aquesta topa amb l'anella i la recupera el Salou, que vol córrer, la troba Pedro David Martín. Joc aturat, falta personal, Oriol Besora per terra. Oriol Besora, que va ser protagonista del programa Triple Atac 12 aquest dijous, amb el qual parlàvem també d'aquesta lesió que va deixar enrere la temporada passada, que el va impedir jugar al llarg de tota la temporada. I que enguany, doncs, Oriol Besora és realment un fitxatge. És un fitxatge. De la casa, però és un fitxatge. Ho estava pensant, és a dir, és un fitxatge... L'any passat realment va ser... Sempre que un jugador té una lesió és una llàstima, però quan te deixa tota una temporada en blanc, realment és devastador, no? Llavors, aquest any realment... Jo crec que mica en mica estem veient l'autèntic Oriol Besora. És molt difícil tornar a jugar a bàsquet després d'un any aturat per talent que tinguis. 12 punts i mig de mitjana fins ara, un jugador que tan sols té 21 anys i que ja accepta un rol de jugador molt i molt important a l'equip. Sí, ve a cobrir una mica el forat que l'any passat va deixar en Baget deixant l'equip. Adrià Baget, que de nou va marxar al nord peninsular a jugar. Quan torna a arribar l'encert des de la línia exterior del Club Bàsquet Valls per col·locar el que ara també és el màxim avantatge del partit. 8 amunt al Valls, 27 a 19. Alerta roja al conjunt visitant. En Marc Navarro és el jugador amb millors números des de la línia 3 punts del Club Bàsquet Valls, i en aquest període fosc de novembre i desembre el Club Bàsquet Valls realment se l'ha trobat molt a faltar, i aquests triples és com aigua de maig. Cistella Salvador, ara de Gerard Santiago, també per frenar la situació complicada que estava vivint el Salou els darrers instants. Ho torna a intentar el Valls des de fora, aquesta no hi va, el rebot que no l'acaba de tancar el Salou, i finalment que acaba en mans de Fernando Boada. Veiem aquí Everett Pleasen, aixeca el braç esquerre perquè ha fet falta personal l'exjugador del Ploms, primera temporada a Salou, també primera temporada seva a Lliga EVA. Un altre bon triple, el de Marc Navarro, però sense la fortuna que ha tingut abans el de l'últim triple, l'últim segon de la primera part. En qualsevol cas, es veu una gestió lògica de les accions ofensives. Poden entrar, poden no entrar, però no generen un problema a la banqueta, eh? Correcte.
No entrarà tot el que un jugador llença, però com tu dius... Està ben treballat. El que es tracta és treballar els atacs i fer la gestió lògica dels tirs. Gerard Santiago, amb el 13. Es queda curtíssim aquest intent i la pilota de nou en mans de Marc Navarro, que s'està agradant els darrers instants, està tenint encert. Ara és Jota Miguel d'esquenes a CJ Barsdale, 2 contra 1. Cedeix per Fontanet, una altra vegada Jota. Se la jugarà, no se la jugarà, farà el ganxo, provarà, sí, massa llarg de Jota, Jota Miguel. Pèrdua de pilota aquí del Valls. Ho lamenta Fernando Boada, que valent, Jota, davant dels dos foranis del Salou. Sí. Aquesta pressió defensiva que veiem per part del Salou, tan alta que està normalment puntejant tan bé els tirs de 6-25, ara mateix, quan ha rebut Jota i està fent la jugada d'esquena a l'aro, tothom estava tan pressionant que pràcticament ha sigut 1 contra 1. No tenia dintre... En CJ no tenia ajudes contra l'1 contra 1 d'en Jota. Anem a veure si aquesta és la dinàmica que ha de seguir la defensa del Club Bàsquet Salou. Bé faria el Club Bàsquet Valls, doncs, de treballar millor aquestes possessions a prop dintre la zona, a prop de la cistella, amb homes que sàpiguin que tinguin talent, com en Edwards i com en Jota Miguel, per jugar d'esquena a l'aro. Aquí enmig d'aquesta rotllana de jugadors grocs i blaus hi ha Jesús Muñiz. Què està dient Jesús Muñiz ara als seus? Jo crec que els està dient que a nivell de defensa, una de les coses, per exemple, que han perdut i que han deixat de fer respecte al primer quart era que estaven tenint uns atacs molt més elèctrics. És a dir, la defensa segueix sent alta, han perdut una mica aquella capacitat de recuperar la pilota, però també de sortir ràpid amb la pilota. Els primers atacs en el primer quart del Salou els veiem molt més elèctrics, molt més fluids, molt més ràpids, i ara el Salou està una mica més encallat. La defensa del Club Bàsquet Valls està sent més efectiva. Hem tallat la ratxa de tirs des de 6-25, perquè la pilota ja no es mou tan còmode. Jo crec que és on ha fet més èmfasi. Quin gest més seriós de Jesús Muñiz. El veiem concentradíssim i segurament preocupat pel rendiment de moment del seu equip. En qualsevol cas, no res, que són 6 punts. El partit està completament obert i pot canviar en qualsevol instant, en un parell de transicions. Ataca el Salou, justament. Marc Oller cobra. Ara és Eloi Galofré des de la dreta, però David Martín des de fora. I justament, mira si pot canviar ràpid, era Joan Eduard Martínez. No era Pedro David Martín, triple del Club Bàsquet Salou per situar-se només 3 punts de diferència. Això dona un respir, també, quan veus que finalment entra. Això dona un respir, però, és a dir, jo ho he vist com una jugada que el jugador l'ha llançat perquè no tenia moltes opcions de veure què havia de fer, on podia circular la pilota, i el tir no ha estat mal puntejat per Jota Miguel, i ha tingut molt d'encert, i perquè segurament ho treballa molt en els entrenaments per llançar. I ràpid ha contrarrestat el Valls amb una cistella a 2, ara pèrdua innecessària a l'Oi, i a més això ha acabat com ha acabat, Xavier. Bé, han aplicat el mateix criteri que abans, sí, que abans comentàvem. Acció antiesportiva de l'Oi Galofré, 5-1 al Valls, fruit segurament un pèl de la desesperació en aquell instant, en què veus que se t'escapa la pilota, que ràpid canvia, el Valls havia fet una cistella ràpida per respondre al triple del Salou, i l'Oi Galofré ara a prop aquí de Soler està parlant amb un dels àrbitres, és conscient que no hi ha res a discutir i a debatre. No entra el tir lliure de Soler, en qualsevol cas 5-1 al Club Bàsquet Valls. Sí, no, forma part d'aquelles converses que els jugadors tenen amb els àrbitres. Evidentment, recriminar res, perquè era una acció molt clara, però així també se n'asseguren que segueixin mantenint el següent criteri si la següent vegada és un jugador del Club Bàsquet Valls qui fa aquest tipus d'accions. Gestionar la relació jugador-àrbitre de cara als futurs minuts, segurament. Exactament. Aquesta conversa d'Eloi Galofré. No han entrat els dos tirs lliures de Eloi, de Soler, disculpeu, però en qualsevol cas el Valls, que tornava a tenir possessió i que aquesta antiesportiva ha acabat en no res, no l'ha pogut aprofitar el Valls. Ni des de la línia de tirs lliures ni en l'atac posterior. Se n'ha salvat d'una de bona ara el Club Bàsquet Salou, el marcador és el mateix. 29-24. Marc Navarro, en la imatge. Joc aturat quan queden 5 minuts i 21 segons per arribar al
descans. De moment, un pèl més fluid al Valls, un pèl més encertat. Sí, pensava, anem a veure com gestiona aquests següents atacs el Club Bàsquet Salou, perquè els últims, si exceptuem el triple anterior d'aquest jugador, els últims no han sigut ni fluids ni encertats. Ho ha tornat a fer Joan Eduard Martínez i ara no ha entrat, eh? Aquesta no ha entrat, pilota per Fernando Boada, pressionat per Marc Morales, també rep la pressió de dos jugadors Jota, se n'en surt com pot, troba Fernando Boada i ara sí que respira Àlex Alba davant Everett. Obre a la dreta d'esquenes, davant Eloi Galofré defensant, anirà aquest ganxo, no, bombeta i endins. Dos punts boníssims de Soler. Sí, un bàsquet de Josep Soler molt similar al que hem tingut el primer part, és a dir... Recuperació ràpida i dos punts dels que fan molt i molt mal de Fernando Boada. 3-3, 2-4. Sí. I falta, anem a dir, fruit de l'emoció del moment i innecessària, eh? Perquè aquesta falta situa el Club Bàsquet Valls. Aquesta falta realment pot fer una mica de mal perquè situa en els homes de Brasil Xavier Canals en situació de bonus. Sí. Era una falta innecessària, no podia recuperar la posició i no estava en una situació imminent de, anem a dir, de perill cara a Cistella. És a dir, se la podíem haver estalviat perquè ara tot serà tirs, totes les faltes que pugui fer el Club Bàsquet Valls. Sens dubte ha estat un regal per l'ofuscat Salou, davant aquest més 9, que era el màxim avantatge també del partit, ara amb més 8, després del primer tir lliure encertat per part de Marc Morales, aquest escorta de 26 anys que compleix la seva tercera temporada a Salou. Un Vilassacà a les files del Club Bàsquet Salou i el que dèiem, un regalet. Aquests tirs lliures de Marc Morales per col·locar el 33-26. Ara juga el veterà Àlex Alba, la puja ell Soler, té davant un excompany, Eloi Galofré, que li ha posat una xapeta. Li fa el copet al cul. Àlex, no me la tornis a fer, que no entrarà. 33-26. I Àlex Alba, com hem vist, com han captat les càmeres, m'imagino, feia de veterà, es mirava els braços i li ensenyava els braços com reclamant, anem a dir, dissimulant una mica, però reclamant una falta en l'aparell arbitral. Deu estar gaudint moltíssim, Àlex Alba, d'aquesta tornada inesperada per ell al bàsquet amb el CB Valls. Tercera jornada amb el Valls aquesta temporada, rebot per Everett Plisant. Té opció ara al Salou de reduir una miqueta més la diferència. Dubta Marc Morales, finalment ho fa i entra. I mira, Xavier, que quan dubtes aquestes no acostumen a entrar, eh? Correcte, però fixa-t'hi. Rebot, sortir ràpid, tir clar. O sigui, ha sigut un atac molt fluid del Salou. Aquesta cistella, aquest tir podia haver entrat o no podia haver entrat, això coincidint com abans, però tenia sentit. I ha entrat el triple de Marc Morales, ara el rebot llarg, que acaba en les mans d'Àlex Alba, que cedeix per Oriol Besora, de nou Alba, té davant una altra vegada Eloi, Ryan Edwards, doble defensa, obren per Oriol Besora, que se'n va de Marc Morales, ho prova a 3, es queda curt, rebot per Uller. El Salou ha despertat, Eloi Galofré, Plisant, ha corregut massa, la recupera ràpid aquí el Valls, falta personal de Marc Uller sobre Fernando Boada. Ara m'ho estic passant bé, Xavier. Una miqueta més esbojarrat el partit, eh? Sí, realment el Salou ha recuperat l'alegria, ha recuperat la circulació ràpida de pilota, ha recuperat, bé, ho hem dit, i fins i tot l'encert, i això es nota amb els jugadors, amb la manera com es mouen dintre la pista. No? Es bufega Jesús Muñiz parlant amb l'àrbitre. El Salou és un equip que juga feliç al bàsquet, si recupera aquesta essència que ens té acostumats habitualment, i serà segur. I fa un bàsquet molt maco. I fa un bàsquet molt maco, és a dir, molt viu per l'espectador, molt atractiu des d'un punt de vista també dels jugadors, perquè el fet de poder sortir, jugar al contraatac, poder tenir un joc molt fluid en atac amb ocasions que es plantegen jugadors doncs, que amb bones oportunitats tant des de la línia de 3 punts com de dintre la pintura, és a dir, té un joc molt bonic quan les ocasions en què el partit s'ha enfangat una mica, que el Club Bàsquet Valls ha aconseguit, anem a dir, que el partit s'encallés, el Salou realment ha estat tan incòmode que el Club Bàsquet Valls ha pogut obrir el forat fins als 9 punts. La llibreta de Jesús Muñiz a l'altre cantó al Club Bàsquet Valls. Hi ha símptomes de millora anímica al Valls, pel que has vist fins ara, Xavier, respecte a aquella mala ratxa que vam patir setmanes enrere? Sí, és a dir, l'equip ha fet un reset. Tenim l'aportació d'Àlex Alba, que és un jugador que sumarà no només dintre la pista, sinó que també sumarà en el vestidor, i això és molt important doncs, perquè els jugadors jovens i no tan jovens
puguin tenir aquesta maduresa per superar un mal moment. No és fàcil superar un mal moment, tots els equips tenen mal moments, és a dir, no és el Club Bàsquet Valls l'únic partit que al llarg de la Lliga arribarà i perdent 3 o 4 partits, però cal superar-ho, doncs, i no cal perdre el cap, no? I crec que l'Àlex Alba, en aquest sentit, pot aportar molt. La llàstima és el que sempre diem, que l'existència de dos grups provoqui que sigui tan car optar a l'ascens i t'acaba impedint que puguis tenir un mal moment, perquè t'acabes despenjant i gairebé s'acaba la Lliga. Una altra antiesportiva, Xavier? No, tècnica, Francesc Canals. Bé, en aquest cas tècnica, eh? Tècnica l'entrenador, sí, quan aixiu la banqueta. La seqüència de la jugada ha sigut Ryan Edwards està jugant d'esquena a l'aro perquè li passin la pilota. Quan ha rebut la pilota, l'àrbitre li ha xiulat falta en atac perquè ha entès que ha apartat amb el braç el defensor del Club Bàsquet Salou, i la protesta de Francesc Xavier Canals ha sigut a conseqüència d'aquesta falta cap a Ryan Edwards. Però si és un tros de pa, Francesc Canals, com pot ser que li xiulin una tècnica? Bueno, potser... A vegades les tècniques també tenen la seva estratègia, eh? Sí? Sí. Anem a veure. De moment serveix perquè el Salou es cursi un palet més. Aquesta distància ara per situar-se... No res, una cistella ben bona, seria un triple. 33-30 i possessió pel Salou. Aquí veiem Francesc Canals a l'esquerra de la imatge, darrere assegut Ryan Edwards, encara de pocs amics. Segur que serà important, sobretot de cara a la segona part, al nord-americà Ryan Edwards. La puja Javi Salido, un dels jugadors de la casa, debutant a Lliga EVA. Pilota ara per Everett Plisan, que gairebé la rifa acaba en mans de Javi Salido. I gràcies. Recuperació boníssima de JJ Miguel, estava jugant amb foc al Salou. Sí, realment, a més, quedaven 4 segons de possessió, per tant, havia de jugar ràpid i havia d'arriscar. Murri ara a Fontanet, enviant aquesta pilota als peus d'un defensor per lligar la possessió en favor del seu equip quan queden menys de 3 minuts per arribar al descans. Oriol Besora, davant Marc Morales, ho prova, jugada individual, 2 punts ben bons d'Oriol Besora per situar el 35-30. 5 d'avantatge per l'equip local. Som el Joan Avallar, això és TAC 12, això és la Lliga EVA. Compte aquesta caiguda que ha pogut prendre mal aquí Marc Morales. El tenim a terra, al centre de la pista. Aquí el veiem, s'acosta per interessar-se pel seu estat. Àlex Alba, també un dels col·legiats, segueix al terra Marc Morales. S'agafa de la cama esquerra. No ha acabat de tenir la sensació que fes un mal gest o no sé exactament si és un cop o una mala trepitjada. Jo crec que sí, a mi m'ha donat la sensació que ha sigut una mala trepitjada, sí? En el moment que l'Oriol Besora li ha palmejat la pilota, perquè doncs, el anar a recuperar-la ha sigut una mala trepitjada. Doncs no fa bona pinta, eh? Marxa cap a la banqueta clarament coix. Val a dir que setmanes enrere ell ja va patir molèsties en un turmell, no sé si serà exactament el mateix. Esperem que no sigui res. I a més, la pilota la torna a recuperar el Club Bàsquet Valls. Sí. Eloi Galofré en la imatge. I la possessió que la posarà en joc Àlex Alba per Oriol Besora. Amb el Caparró dirigint la jugada aquí. Fontanet, que se li esmunyeix. I Everett, que no ha tingut sort, perquè realment ha estat a punt d'emportar-se-la i carregar la contra fàcil. I això ha acabat amb cistella de JJ Miguel. 37-30. Everett, 2-22 pel descans. Ho prova ell solet, té davant Jota. Bona resposta d'Everett Plisan. Per això el van fitxar, per ser important també quan no sigui a pista CJ Barsdale. Reacció ràpida del Salou per col·locar-se una altra vegada a 5 punts. Veiem que mentrestant a la banqueta del Salou es prepara una altra vegada Barsdale. Oriol Besora per Àlex Alba. Eloi Galofré. Oriol Besora de nou, Alba des de fora, no ho prova. Oriol Besora, sí, això pot ser un triple, no hi va. Rebot per Jota. De 3, una altra vegada al Valls. I rebot ara sí per Everett Plisan. Everett Plisan, imprecís. Realment, de totes les qualitats que té, potser la que ha exhibit en aquesta sortida de contraatac és la que menys. Tenia companys perquè quan ha sortit després dels dos primers bots, sí, i és el que ara li està reclamant al seu company, o li està comentant més que reclamant, després dels dos primers bots ja tenia una sortida fàcil de pilota cap als seus companys per treure un contraatac d'una manera més, anem a dir, d'una manera més ortodoxa. Satisfets a Salou amb el rendiment de Plisan, però sí que ens diuen que és un jugador encara, entre cometes, per acabar d'educar. Ha d'acabar d'agafar els conceptes d'una bona lliga europea com és aquesta
Lliga Eva, té al costat CJ Barsdell, que de ben segur l'està ajudant. Fontanet cobra enrere, buscant una opció amb Jordi Andreu. S'acabava la possessió, la recupera el Salou, pot carregar la contra i la frena el mateix Fontanet per almenys evitar la cistella del Salou. Molt bé, Fontanet. Sí, i jugades com... Abans me deia, s'ha recuperat el Club Bàsquet Valls? Mira, jugades com aquesta, sí, el desembre o el novembre, que haguessin sigut dos punts fàcils, sí, per l'equip contrari. És a dir, que està treballant millor també en defensa l'equip. Està treballant millor. Més intensitat. Correcte. Sabem que saben que no totes les possessions no acabaran amb cistella, saben que s'ha de fer un esforç per recuperar i anar cap enrere per no concedir bàsquets fàcils a l'equip contrari. És a dir, en el mes de novembre semblava que moltes d'aquestes coses bàsiques en el joc s'haguessin oblidat. Ha entrat CJ Barsdell i l'únic que sap fer aquest senyor és sumar cistelles, i és el que ha fet. Dos puntets per CJ Barsdell per col·locar el Salou una altra vegada, tres punts de diferència. També ha marxat a la banqueta Besora, ha entrat de nou Navarro pel Valls, és Cota qui ho prova, no obre per Andreu, el cantó dret, Marc Navarro no ho prova ara de tres, falta personal, 43 segons, Javi Salido amb aquest dorsal número 5 del Salou, aquest base de 27 anys que compleix la cinquena temporada del Salou, és a dir, que ha jugat pràcticament a totes les categories inferiors amb aquest Club Bàsquet Salou fins a arribar a la Lliga EVA. Possessió pel Valls. Fontanet, Llagostera, ha passat algú per davant, com un avió. Aquest, Gerard Santiago, passava per aquí per fer la contra, i Barret per evitar la cistella de Gerard Santiago. Fontanet omnipresent, almenys per evitar la cistella. Màxima intensitat defensiva de Fontanet, que saluda Gerard Santiago, que es recupera d'aquest esforç físic. Sí, realment han sigut, mira, quan amb la possessió anterior quedaven 49 segons, ha sigut una possessió realment molt mal gestionada, perquè se li ha donat al Salou els dos tirs lliures fruit del contraatac. Tindrà possessió el Club Bàsquet Valls, però el Salou encara tindrà uns últims segons. És a dir, d'aquests 49 segons hi havia 3 possessions, doncs aquestes 3 possessions, dues hauran... Tenint la pilota al Valls, el Salou ha sigut capaç de girar-ho. Dues hauran sigut pel Salou, la dels tirs, més l'última, i una només pel Club Bàsquet. No han entrat cap dels dos tirs lliures del Salou i ara s'ha precipitat aquí, segurament, el Club Bàsquet Valls en aquesta passada llarga que no ha trobat destí i que deixa el marcador igual. Més 3 pel Valls, 28 segons i mig, i de moment que és un ball de possessions, 28 segons, podem estar així gairebé tota la vida, Sí, estan durant molt ara, molt poc les possessions. En aquests 33 segons, l'ortodoxia el que diu és que intentis apurar els 24 segons de possessió per deixar-li el menys possible de segons perquè el teu rival pugui pensar, no? Però, bueno, ha vist la jugada clara, s'ho ha volgut jugar ràpid, però, clar, ara, pràcticament, el Salou és el que farà això. És a dir, en principi, l'ortodoxia diu que intentaran fer una possessió més o menys llarga perquè el Club Bàsquet Valls tingui almenys número de segons possibles al final a l'última posició d'aquest quart. Això és la teoria que marquen senyors com el Francesc Canals, aquí veiem ara la imatge, aquí veiem també Àlex Alba, després a la pista el jugador ho interpreta com vol i també aquells instants de lluïdesa del jugador provoquen que no tot sigui teoria, que a vegades els partits caminin cap a una altra banda. Exacte, però per exemple el Salou, a més, té l'avantatge en els seus atacs que té el Valls en bonus. Per tant, pot arriscar una mica més perquè sap que qualsevol acció del Club Bàsquet Valls acabarà a la línia de tirs lliures. Tot i que no està massa encertat el Salou, els darrers dos tirs de Gerard Santiago no han entrat. Veiem aquí la rotllana de jugadors del Valls per intentar, si més no, com a mínim defensar aquests 3 punts de marge de cara al descans. Important arribar al descans per davant en el marcador, tot i que podríem dir que seria un mal menor pel Salou marxar 3 a sota. Han arribat a estar a 9 punts de diferència en un instant en què semblava que el Valls fins i tot podia arribar a mig trencar el partit. Javi Salido, la puja. Ja veiem com estan baixant la pilota. De nou Javi Salido ara sense cap pressa, com vaticinava el Xavier Sacall que succeiria. Volen apurar al màxim aquesta possessió. 10 segons de quart. Han canviat la defensa en zona del Valls. 6 segons de 3, ho prova el Salou, no hi va, rebot pel Valls. Ha passat un senyor volant, que era Everett, per darrere la pilota, però el rebot ha estat pel Valls. Queda un segon, queda no res. Aquí veiem Everett Plissan, que l'aplaudeixen des de la banqueta. No li ha sortit bé l'acció al Salou. I, a més, finalment aquesta darrera falta personal provocant que el Valls tingui l'oportunitat d'ampliar l'avantatge des de la línia de tirs lliures.
amb el dorsal número 23. Josep Soler, els darrers dos tirs lliures de Soler no han entrat. Veurem què passa ara. Aquest sí. Tindrem un segon i dues dècimes. Veurem com les gestiona a la sortida al Salou. En un segon poden passar coses, també, oi? I tant. 38-34, segon tir per Soler. Veurem si hi ha rebot o no. Doncs no, perquè ha entrat. 39-34, la posarà en joc ràpid al Salou. Everett, que ho ha d'intentar com pot des de fora. Marxa llarga. 5 punts de diferència favorables al conjunt local. Guanya el Valls al Salou, 39-34. Tot per decidir. Javier, entenc que moltes coses a comentar. Tots dos vestidors, segurament una miqueta més al vestidor visitant, però tot per decidir. Tot per decidir. Tots dos, jo diria que tots dos entrenadors se'n van a la banqueta amb deures. Per part del Club Bàsquet Valls, jo crec que hi ha un deure que és recuperar Ryan Edwards. No s'està aprofitant, o ell no està en una bona dinàmica i és el jugador amb millors estadístiques. I el Salou, jo diria que els deures és de tenir menys alts i baixos, de mostrar una cara molt més regular en el seu joc. Hem tingut moments excel·lents i brillants en moments que realment estaven enfangats i sense la fluïdesa necessària com per desenvolupar-se en atac, no? Són les 6:48, poc més enllà de 6:45 de la tarda. 3 minuts passen. Som en directe, atac 12, guanya el Valls al Salou, 39-34. Ens comenten que el Saco, Copa Catalunya Femenina, final del primer període, torna també al bàsquet femení, TGN Bàsquet 14, Lleida 16, el dia del debut de Laura Hughes al conjunt local. Ara tornem, perquè tenim la sensació que el tercer i el quart període el Salou té moltes coses a dir, i el Valls també, perquè s'està agradant i ens vol demostrar que allò de la mala ratxa ha quedat en la història passada d'aquesta temporada del derbi. Aquí a TAC 12. Fins ara. Des del Joana Ballar, Valls, a la capital de l'Alt Camp, instants previs a l'inici de la segona meitat, guanya de 5 el Valls davant el Salou en el tercer derbi de la temporada. Fins ara, CBT Salou va guanyar el CBT, CBT Valls també va guanyar el conjunt de Berni Álvarez. I ara vivim el primer derbi territorial de la temporada al Joan Avellar, en aquesta última jornada de la primera volta de la Lliga. Jornada 13, el Valls, un balanç de 5-7, el Salou, un balanç de 6-6. Ho fem amb la companyia del Xavier Sacall, exjugador i exentrenador del Club Bàsquet Valls. Tenim l'estadística, no sé què et diu aquesta estadística, eh? No sé si en treus alguna conclusió clara. L'encert en tirs de camp, sí, de 2 punts del Club Bàsquet Valls, és a dir, 73%... 73% d'encert contra el 46% del Club Bàsquet Salou. Aquesta és una diferència important. És a dir, el fet, tots dos, fixa-t'hi, que han llançat el mateix número de tirs, sí, tots dos han llançat 15 tirs de 2, però per 7 transformats del Club Bàsquet Salou, 11 transformats del Club Bàsquet Valls. I aquesta és, si fa o no fa, la diferència del partit, 5 punts de diferència, un Valls que suma fins ara 18 rebots per 12 del Salou. El màxim anotador del partit és Josep Soler, en tan sols 6 minuts, 8 minuts, eh? 8 minuts a pista, ha aconseguit 8 puntets. El Josep Soler, que el vam tenir un temps fora, oi, als Estats Units? Correcte. I ha tornat. Tant ell com en Fontanet s'han, a part de que ho han fet molt bé, però també s'han beneficiat de la poca vigilància que els hi tenia predestinada els jugadors del Salou. Sí. És a dir, els dos jugadors que dintre la pintura han de portar el pes anotador, o haurien de portar el pes anotador, són en Ryan Edwards i en J. Miguel, amb l'ajuda també d'en Àlex Alba, però han sortit en Pablo Fontanet i en Josep Soler i han fet pràcticament 12 punts entre tots dos. És a dir, i això realment segurament no estava en el pronòstic inicial que havia fet l'entrenador del Salou, no? Copet al darrere Marc Morales, que tenia aquella molèstia abans i que ha caigut a terra. Sembla que ara trepitja bé, veurem si pot tornar a pista. Fins ara Marc Morales, per cert, és el màxim anotador del Salou, amb 7 punts, empatat amb Eloi Galofré. És a dir, que és un puntal ofensiu important d'aquest Salou i seria rellevant pel conjunt visitant que pugui seguir jugant la resta del partit en Marc Morales. Bona senyal que ara ja no vagi coix, eh? Esperem, ens havia deixat males sensacions abans. Sí, esperem que recuperi. Esperem que els bons jugadors sempre han d'estar al camp, eh? I les lesions han d'estar lluny. I és una bona notícia perquè en aquell moment que ha passat, de la manera que ha passat aquella acció, sí, semblava doncs, que inclús es podia posar en dubte la seva continuïtat en el partit.
3 minuts perquè siguin les 7 en punt de la tarda, és a dir, 3 minuts perquè comenci també el CBT Esparreguera al pavelló del Serrallo, ho sabeu. El CBT és líder amb 10 victòries i només dues derrotes per davant del quart, que en té 9, i del Mataró Feimat, que en té 8. És a dir, que el conjunt de Berni Álvarez té dues victòries de marge respecte al primer equip, que es quedaria fora de la fase d'ascens a Lliga Le Plata. És la banqueta del Club Bàsquet Salou. Veiem que començarà d'inici CJ Barsdale, també Florentín amb aquest dorsal número 17. Per part del Valls torna Fontanet, puntal fins ara en aquesta primera meitat de partit. Seguirà la banqueta Ryan Edwards, mira com es bufega. Sí. No és el seu dia. No ha donat bones sensacions quan ha estat a pista. No sé si és que està arrossegant algun tipus de problema, però veiem el que està fent. No sé, sembla com si s'estigui queixant d'algun punt de dolor. Sí, que sembla que té algun problema a la cama esquerra, a la cuixa esquerra. S'està queixant d'algun punt de dolor a la cadera. Sí. Doncs comencem a entendre cosetes, d'aquesta mala cara que feia Edwards. I realment això amb un jugador que deu fer 140 quilos de pes, realment encara arrossega més molèstia que amb un jugador, anem a dir, amb un pes més natural, no? 2-16. Sí, estava mirant l'estadística de 3, també, i estava mirant, anem a veure com comença Eloi Galofré i en Marc Navarro. Per bé que Eloi Galofré en aquests moments crec que comença la banqueta, però han sigut... No, està a la pista, disculpin, però han sigut els dos jugadors més encertats des de la línia 3. I mentrestant, el Valls, que fa de les seves a través de Fontanet, que està sent potser un dels jugadors més regulars. Els outsiders sí? Estan, anem a dir, estan sorprenent a la defensa del Salou. Els actors secundaris i algun d'ells cada dia menys secundaris, com és el cas de Fontanet. No hi va aquest tir de CJ Barsi, el contra ràpid del Valls, l'executarà Jota, no. I aquest rebot que acaba en mans del Salou, a l'encaptri, per Marc Culler. Obren per Florentín, pot deixar-la a l'esquerra per Marc Morales. Bona senyal, Marc Morales a pista, és a dir que ha estat tot un ensurt. Rebot pel Salou, Captri a dins. Això es diu prendre la cartera, perquè aquest era un rebot pràcticament franc per Àlex Alba, però l'ha lluitat molt bé en Captri i després l'ha deixat sol sota l'aro. Quants quilòmetres de pista que deu sumar l'en Captri també Àlex Alba, dos vells roquers d'això de l'esport i d'això del bàsquet. Rebot per CJ Barsdale. Dues errades contínues aquí, seguides del Valls en atac, que propicien un parcial de 4-0 del Salou. Així és. Aquestes dues errades del Club Bàsquet Valls, seria bo que no es desesperessin, perquè no és que ho hagin fet malament, simplement no han estat encertats. Sí, exacte. No tot són errades, a la vida. També hi ha una defensa. Exactament. Que fa això, defensar. Exactament. Però ha donat aire perquè els dos primers atacs havien sigut bons i semblava que ho poguessin obrir escletxa. Jota, de 3. Tampoc és habitual. S'acabava la possessió. A peus quiets ho pot arribar a intentar i aquí s'ha trobat un regalet d'Àlex Alba, S'acaba la possessió, però quan ha començat la nova possessió, els dos jugadors en CJ i en Captri s'ho han mirat. S'han quedat quiets. Això segur que al Jesús Muñoz no li ha agradat, perquè en principi això no podia succeir. Són d'aquelles accions que segurament a la banqueta el cos tècnic no agraden massa, perquè semblava que el Salou havia evitat aquí l'opció de cistella del Valls. De 3, Alan Captri. Clar, si deixes que provi des d'aquí, és una xutxa massa maca, per l'Alan Captri, que conserva la mà que tenia segurament fa 20 temporades. Sí, sí. S'ha redimit, anem a dir, ha esborrat l'error anterior amb aquest triple. 43-40, una altra vegada, 3. El Salou, cada cop que s'acosta, se situa a 3 tampoc i es queda clavada. Tampoc no sembla que en CJ acabi de rodar, no. D'anar de girar rodó. Xerra amb Jesús, li dona uns instants aquí ara per respirar, per descansar. Segurament serà més, només això, instants. No trigarà massa a tornar a pista. Cistella d'Àlex Alba, amb aquests tirs lliures, fiable, sempre, des de qualsevol cantó de la pista, també des de la línia tirs lliures. Aquest senyor que el seu dia va arribar a debutar amb Unicaja de Màlaga, ell que és malagueny, justament, andalús, a Lliga CB, als anys 90, finals de la dècada dels 90, principis, ja diria, del segle XXI, i que ha jugat a totes les categories fins al seu dia ser el jugador que més minuts, més partits tenia a Lliga LEP. Un rècord que ja va perdre posteriorment. Marc Culler de 3, rebot, doncs per qui parlar, amb Àlex Alba, surt ràpid el Valls, Fontanet, cobra per Besora a l'esquerra, de 3, triple, Oriol Besora. De 3, Oriol Besora, ens està agradant avui Oriol Besora,
té qualitat i això de les ratxes a vegades també poden ser positives. I avui ho estan sent. No hi va ara el de Marc Morales, sí, està. Recupera ràpid el Valls. Està manifestant confiança i, com dèiem abans, no és fàcil tornar després d'un any aturat lesionat. Els tres primers mesos de competició han sigut difícils, però segurament li hauran anat bé per agafar ritme. I entrar sobretot en dinàmica negativa, col·lectiva, eh? L'aspecte col·lectiu, que l'equip no acabi de funcionar, no genera aquell marge de maniobra d'evolució que segurament està tenint més lentament del que li hagués agradat a Oriol Basora. Exactament, no és el mateix entrar en un equip que està, com tu dius, guanyant regularment, no tot, però guanyant regularment, que trobar-se de cop i volta d'un any aturat a tenir que estirar del carro pràcticament d'un equip que no està en una bona dinàmica, no? Doncs, tot i així, responem bé Oriol Basora i sent important, es queda curt el tir de dos d'Eloi Gallofré, mitja distància. No troben cert el Salou i pilota de nou pel Club Bàsquet Valls, passada entre línies d'Àlex Alba, que ha tocat en els Pauets. Diria que de Marc Morales, algun defensor del Salou. Temps aturat, 6-17 perquè s'acabi aquest tercer període. 8 punts ara d'avantatge del Valls, atacant amb l'oportunitat de signar el que seria també el màxim avantatge del partit, si se situa amb més 10 o més 11. Veurem. Eloi Galofré defensant, Àlex Alba ho intenta de 3, Fernando Boada... Ara no, eh? Aquesta ha estat a punt de repetir l'acció prèvia de Marc Navarro. Però està ben tirada, que és l'important. Ha trobat una bona situació de tir de 3 amb un bloqueig d'en J. Miguel, que li ha donat l'oportunitat, sense tenir cap jugador que en defensa li pogués puntejar un tir. Bé, el que és important és que reconeguin ells mateixos, que reconeguin que estan atacant en aquest inici de tercer quart, en aquests 5 primers minuts, de manera fluida, i l'encert ja vindrà. Això sí que no es pot explicar. Marc Morales, que ataca el Valls amb un triple segurament inesperat, després de com havia començat aquesta transició ofensiva del Salou per col·locar ara a més 5, el Valls. Sí, i aquest triple venia d'una distracció en el rebot, que es pensaven que tenia guanyat, però el jugador del Salou l'ha lluitat molt bé i ha sigut el que li ha permès alliberar la pilota a l'exterior per aquest tir. Aplaudiments per Àlex Alba. Descansa una estona. Són aquelles desconnexions puntuals que poden arribar a fer molt mal, eh? Sí. En qualsevol cas, ens està agradant com està jugant el Valls. Símptomes de millora respecte a jornades anteriors, però que no acaba de trencar el partit davant un Salou un pèl més irregular. 2 punts. I les dues sorpreses del Valls, que segueixen tenint continuïtat anotadora. Totes Josep... per Soler. Sí. I que li donguin el 23. I abans Fontanet. Doncs es prepara Ryan Edwards, eh? Tot i aquestes molèsties per Jota. A la cadera. Clar, també ha de respirar Jota, eh? Sí. Acumulant molts minuts de partit. Aplaudiments també pel veterà JJ Miguel. Canvi també al Salou. Se'n va un altre veterà, Alan Captri. I torna Gerard Santiago amb el dorsal 13. Vol córrer al Salou. Marc Morales cobra per Eloi Galofré. Ho provarà. Té davant un defensor. Li fan la pantalla. Ho intenta una altra vegada des d'on ha fallat abans. I ara també se li queda curta. Eloi Galofré ha aconseguit aquesta cistella. La perd ràpid aquí. Fernando Boada. Ara el Salou, està jugant amb un 5 més baix del que era habitual. Si tens al cap el que ha començat el partit amb Captri, amb CJ, està jugant pràcticament amb un pivot només. I això li dona més problemes, com veus ara amb Josep Soler. Ha tingut que sortir a tapar aquest tir de l'Oriol Galofré, però la seva posició natural és defensar dintre la pintura, no? Triple i està acostumat. Triple de Coats Gallo per col·locar el seu equip a 4 punts. Ell sempre hi és. Pot ser que la ratxa no acabi d'arribar, que no sigui el seu millor dia, o sí, però de cop apareix i es casca un triple. I per contra, ara Galofré està defensant dintre. Demanava una possible falta en el tir de 3. Finalment no ho ha considerat l'aparell arbitral. Aquest triple del Salou, que tampoc hi va ara. Instants, un pèl d'imprecisió per tots dos cantons. Marc Navarro, de 3. Se surt de dins de nou. Rebot per Eloi Galofré. 4 minuts per arribar al final d'aquest tercer període. Marca jugada Marc Morales. 50-46. Marc Morales, que cedeix una altra vegada des de la línia exterior. Ho pot provar el Salou. Aquesta no hi va. Estem en el moment moig de partit, eh? Sí. Tirs de 3 que no entren, exceptuant aquell de l'Eloi Galofré perdudes anterior. Pilotes perdudes aparentment fàcils, sí. Amb poca explicació. És a dir,
qui en surti amb el cap més fred d'aquests següents 3 minuts i recuperar una mica el seny, encararà millor l'últim quart. És aquella situació que els de la tele ens mola molt i que segurament a Jesús Muñiz i a Francesc Canals no agrada tant, eh? Segurament no està acabant d'agradant per part de cap dels dos cossos tècnics, el que estan veient els darrers instants, en què el Valls ha desaprofitat alguna bona ocasió per fins i tot col·locar-se 10 amunt i el Salou no ha acabat d'enganxar-se, eh? Segueix per sota en aquest marcador. Temps mort, de nou. Sí, hi ha hagut algunes desconnexions, sí. Algunes desconnexions que tant amunt com a l'altre equip els hi han fet perdre pilotes fàcils en defensa, rebots que semblaven aparentment guanyats, també en sortides de contraatac on l'opció escollida per treure la primera pilota per treure el contraatac no ha semblat que sigui la millor. El Salou ha sigut interessant aquesta variant dels últims minuts, anem a veure si la manté, que ha apostat per un 5 una mica més baix del que havíem vist en els dos primers quarts. Això fa mal també a Ryan, que és a pista, eh? Això fa mal també a Ryan. Abans ho hem vist amb Josep Soler com a l'Oriol Galofré, que està jugant de pivot en defensa, però amb atac està jugant molt obert i amenaçant el tir, i això a Josep Soler li costa defensar i li costarà. És la banqueta del Club Bàsquet Salou. Actualitzem resultat al SACO Copa Catalunya femenina, el millor equip de bàsquet de la demarcació, el TGN, de moment que perd 23-27 contra un dels millors de la categoria, Lleida, 2-0-9 per arribar al descans. Ha començat ja el partit al Serrallo, també Lliga EVA, aquest grup CA, de moment no hi ha marcador. CBT, Esparreguera, una Esparreguera que per cert va guanyar aquí el Joan Avallar i el seu dia en canvi va perdre el pavelló al Milà, a la capital de la Costa Daurada. Juga el Salou, Marc Morales. Marc Culler, el base, l'1, titular del Salou, per Everett, ho pot provar, dubta i finalment ha topat amb la torre, amb Ryan Edwards. La recupera el Salou, la puja Soler. És ara Fernando Boada, quan queden poc més de 3 minuts perquè s'acabi aquest tercer període, 50-46. Intenta sota l'anell, aquí el Valls, no acaben de trobar un Ryan Edwards. Molt i molt ben defensat. I aquí... Quina jugada individual de Marc Culler. Excel·lent. Quina jugada individual de Marc Culler, que està anant de menys a més aquesta temporada, deixant detallets de molta i molta qualitat com aquest, eh? Sí, i abans, a l'anterior atac del Valls, el que li ha faltat és confiança. Fixa't que ràpid ha recuperat ara aquí CJ Barsdale, la passada Soler que no ha arribat, i han aparegut les mans de CJ Barsdale. S'ha col·locat el Salou a 2. Atenció a aquest triple de CJ, que podia situar el Salou per davant. Per això dic que m'està agradant aquest tercer període, perquè és una autèntica bogeria. Fernando Boada, 2-1. El Valls ho torna a fer Ryan Edwards. Demana calma, Francesc Canals, a la banqueta. Si ell tira, jo també vull tirar. Clar, no? Jo no seré menys. Doncs Ryan, calma. Be quiet. Digues tranquil, que queda molt de partit. Eloi Galofré. Ara sembla que tothom vol jugar des de fora. I si ho prova Eloi Galofré, és un perill per qualsevol rival. Feia 3 anys i mig que el Salou no es col·locava per davant en aquest marcador, en aquest partit. 50-51 ha capgirat el marcador, el Salou. Quan fa no res, un sospir, el Valls guanyava de 8. Javier, què ha passat en aquesta estona? I ho ha fet treballant molt i persistint molt, eh? És a dir, hem vist com el... Anem a dir, el Salou ha sabut... Si te'n recordes, fa 2 minuts, sí. He dit, ara és un moment de bogeria. Qui pugui sortir millor d'aquest moment de bogeria, qui torni a la realitat, a poder tocar, a jugar al sistema, a poder tornar a fer les coses que saben fer bé, a deixar de perdre pilotes, tornarà a entrar molt més aviat a la dinàmica del partit. El Salou és el que ha fet. El Salou ha deixat de perdre aquestes dues o tres pilotes que havia perdut abans, segueix tirant molt bé, amb molt de sentit, i segueix deixant el tir de 3 en mans d'homes amb una excel·lent estadística, com l'Eloi Galofré. Despistat en defensa ara CJ Barzell, se l'han fet a part darrere i el Valls, que es torna a col·locar per davant. Et volia preguntar o comentar abans d'aquesta cistella, interessant ara veure la gestió psicològica del Valls, eh? En el primer moment de crisi del partit i venint d'on veníem, de jornades anteriors. Això posa a prova si la cura i la desconnexió d'aquestes dues darreres setmanes i mitja ha sigut una cura veritable o tornen els fantasmes, no? Doctor, estem estables dins la gravetat? Com està anímicament aquest Valls? Doncs de moment no fa mala pinta, 52-51. S'havia arribat a situar per davant el Salou i ara la possessió és una altra vegada pel Valls. La posarà en joc Jordi Andreu per Fontanet. Pensant què fer, què buscar, qui trobar, Ryan.
Marc Navarro, molta, per Ryan, precipitat aquí, apareix. Molta pressió del Salou a la línia exterior del Club Bàsquet Valls. I com he dit abans, com he dit des del primer quart, quan ha entrat en Ryan Edwards i el primer que he fet és llançar de 3, trobo a faltar el joc interior de Ryan Edwards. Trobo a faltar que en Ryan Edwards se faci més visible aquí, on està ara, i més endintre, i trobo a faltar que els seus companys el vegin. La posa en joc una altra vegada al Valls, menys d'un minut, ara un minut clavat perquè s'acabi aquest tercer període, ho prova Fontanet, internada, i no hi va. Pilota pel Salou. Estic parlant a vegades de precipitació per part del Valls, però que realment també denota la intensitat defensiva d'un Salou que ho està fent bé ara. Jugada individual d'Eloi Galofré al dandi de Salou. Coach Galo, 52-53. Ell, per segona vegada consecutiva, situant l'equip visitant. Per davant, el Joan Avellar, que ho dèiem, que volíem un derbi igualat. Doncs ja està, ja el tenim. Per començar, de la millor manera possible l'any. Rebot per CJ Barsdale. Crisi instantània del Valls. Pot ampliar l'avantatge al Salou amb aquest atac. 52-53, una altra vegada Eloi Galofré, que en portava 5 de punts consecutius. I mal menor no pel Salou. Recuperació del Valls, 17 segons. Es pitja Francesc Canals a Àlex, gairebé li diu sal, aunque sea con el chándal, i arréglamelo. Entra a pista en el lloc de Jordi Andreu. Sí, l'Eloi Galofré està sent, per mi, l'home del quart, Sí. És a dir, és l'home que està portant de corcoll a la defensa del Club Bàsquet Valls. No saben si juga dintre o si juga fora. Si juga dintre, és un home que té el suficient físic com per jugar un 1 contra 1. Ara torna a la posició exterior, quan abans havia estat jugant de pivot, inclús en defensa. És a dir, és l'home que ha portat a corcoll a la defensa del Club Bàsquet Valls i ha creat molts dubtes. 7 segons, pressió del Salou, troben Ryan, apareixerà Ryan, no! 2 segons, s'acabarà el període, ho ha intentat Eloi, que no s'ha donat que el temps s'acabava, això és fora de temps. Aigua d'Eloi Galofré. No està tenint sort Ryan Edwards. No estava mal gestionada aquesta, però no ha entrat. No estava tenint sort, però és la primera que sí, jo recordo. Sí, realment, és la primera que prova des de casa seva. Aquesta ha de ser casa seva, el seu lloc de treball és aquí, a la zona vermella de la pista, clar, no pas quan, fora. Quan tira 6-25 i crec que ha fet de 3 punts i ha fet un parell de llançaments i els ha fallat, dius, home, no he tingut sort perquè realment la seva habilitat no és aquesta. Però aquí el que ha de fer és persistir en aquesta jugada. És que tens raó, potser era la primera vegada que provava sota l'anella. La primera vegada que jugava d'esquena a l'aro amb unes garanties suficients perquè els seus companys el veiessin i li poguessin donar una pilota en condicions. No l'ha fet. D'acord, no l'ha fet, no les farà totes, però el que seria una llàstima i algo que el Club Bàsquet Valls no es pot permetre és que sigui l'última vegada. No? Per mi, part de les opcions de victòria del Club Bàsquet Valls en aquest partit passa per faci coses que no he fet fins ara, que és veure en Ryan Edwards dintre la zona. Ha començat fa 3 minutets, segons el Twitter del CBT, el CBT Esparreguera, és a dir que finalment ha començat una miqueta més tard del previst. En principi el partit havia d'arrencar a les 7 de la tarda, recordeu, CBT líder d'aquesta Lliga EVA, 5 victòries consecutives, el CBT, per cert, el Salou en porta 4, de seguides, ara mateix, podria també sumar la cinquena, és la millor ratxa en tota la temporada i, bé, en tota la seva història, Lliga EVA, el primer any del Salou, que topa frontalment amb la mala ratxa del Valls, trencada en la jornada prèvia a l'aturada nadalenca amb la victòria a Cornellà. Fa temps que el Joan Avellar no veu guanyar el seu equip. També important recuperar el factor pista, realment, que el Joan Avellar sigui inexpugnable. Realment, entre el CBT i l'Esparreguera, hi ha els dos equips en les dues millors... No. Hi ha el Martorell, que ha guanyat els últims 7 partits consecutius, però sí, en qualsevol cas, el CBT que ha guanyat els últims 5, l'Esparreguera ha guanyat els últims 6 consecutius. El cas consecutius del Martorell és apassionant. Un equip que va baixar de l'EP, que va arrencar amb un balanç de 0-5, canvi d'entrenador, la majoria de derrotes van ser gairebé per la mínima i de cop han sorgit. Tothom sabia que hi eren i ara potser podrien ser el gran rival d'Aquari CBT, tot i estar encara lluny. Ell seguia Everett Pleasant, però aquesta acció ja estava invalidada i realment són aquelles coses que segurament ha de corregir l'Everett. Unes passes molt clares. Ha tingut la jugada era espectacular, fantàstica, però l'arrencada ha sigut amb passes. L'aplaudeixen des de la seva banqueta. Aquesta genialitat, aquells detalls de qualitat de jugadors com ell també aporten moltíssim a la Lliga. A vegades surten bé, a vegades no acaben de sortir bé. Ryan Edwards d'esquenes, davant CJ.
No ha acabat de provar. Fontanet. Ho intentarà ell, troba Ryan. Ara sí, és el Ryan que esperàvem, o no? Doncs s'ha acabat la possessió. Ben defensat aquí, Edwards. Almenys està on toca. Està on toca, i si li donen més pilotes, ara tenia 3 jugadors dintre ajudant. I això vol dir que són també tirs de 3 punts més francs. Són els intangibles. No és que hagi de notar, és que ell arrossega mig rival. Exacte. Mitja plantilla rival, gairebé. El fet de defensar Ryan Edwards no és senzill. Necessita superioritat numèrica i pot generar altres opcions. Doncs, clar, ara com ho diem, això? A la tercera va la vençuda. Qui és el guapo que diu que no ho ha de provar Ryan Edwards? A la tercera va la vençuda, realment. Ryan Edwards volia la seva cistella i l'ha tinguda, de 3, des de fora. Ens haurà escoltat. Qui són aquests de la tele que diuen que no ho he de provar? No, no és que no ho hagi de provar, però el que s'espera d'un jugador amb les seves qualitats i seu físic és que aquests tirs de 3 punts siguin la cirereta de la seva capacitat anotadora, però no la base, no el seu moviment màgic anotador. I això fa pupita perquè obre la defensa. Obre la defensa i provoca més dubtes. Fixeu-vos, pilota perduda del Salou, Fontanet per Oriol Besora, fa la finta, té davant Sige i el supera i col·loca el més 4 pel Valls. Es creix el Valls, que ha superat molt bé aquell moment de crisi del que parlàvem. Seria capaç el Valls o no? Doncs sí, ho ha estat. I ara apreta també el Joan Avellar. Falta personal d'Oriol Besora. Molt bona reacció del Valls. Molt bona reacció. Marc Navarro preparant-se per entrar a la pista. I un últim quart apassionant, que és el que demanàvem abans de començar. No demanàvem res més. També ha entrat Marc Culler per part del Club Bàsquet Salou. Serà el cervell de l'equip els darrers, almenys els pròxims segons de partit. Encara queda un món, queda 8-28. Pot passar de tot. Everett Plisan ho intenta de 2. A tauler i a dins. Aquesta és de manual. Si entra, genial. 57-55. Més 2 pel Valls. La puja. Sense pressa. Àlex Alba dirigint els seus companys, gairebé com l'extensió a Francesc Canals a la pista. Tenir tan útil. En Marc Navarro ha entrat substituint també pel Valls en Oriol Besora. I anem a veure, doncs, perquè les aportacions d'en Marc Navarro han sigut els triples que ha fet entre el segon i el tercer quart. Anem a veure si encara segueix amb el canell calent. Veurem si aconsegueix el Valls obrir aquesta defensa del Salou, que ara pot arribar a dubtar després del triple aconseguit per Ryan Edwards. Àlex Alba buscant Ryan Edwards, que no necessita ni saltar per aconseguir lligar la pilota i forçar una falta. Ha rebut 3 pilotes ja en aquest quart, 0 en els altres 3 quarts. Ha forçat una falta, la següent vegada és possible que sigui bàsquet o no. Si alguna vegada, a més, és capaç de veure que està rebent 3 homes en l'ajuda, pot tornar la pilota a la zona exterior per un tir alliberat de l'home de fora, per exemple, en Marc Navarro o en Fernando Boadas. És a dir, dona moltes opcions de joc el fet que en Ryan Edwards pugui rebre dintre. Diversifica i desgasta la defensa rival, tot i que aquests 2 punts, 2 tirs, no han entrat. El cas és generar l'opció, i ara ho està fent bé el Valls en aquest joc interior, capitanejat per Ryan Edwards, jugador importantíssim pel Valls. Quan ara hi ha aquí falta personal de Marc Navarro sobre Marc Culler, 7-44, 57-55, igualtat no, el següent. Igualadíssim el partit, quan marxa també a descansar una estona Eloi Galofré. Entra Marc Morales, que és també un perill des de la línia exterior. Hem viscut partits aquí a TAC12 en què els Marc Morales i companyia Salou han sentenciat duels des de la zona exterior, davant a l'Igualada, per exemple, abans del Nadal, un dels grans equips d'aquesta Lliga EVA. Assistència a Morales, Santiago no hi va, pilota per Fernando Boada. Sí, en Fernando Boada, que havia cedit en l'1 contra 1, ha rebut molt bé l'ajuda d'Àlex Alba. Molt bé, ara aquesta assistència d'Alba per JJ Miguel. Connexió Alba-J per aconseguir 2 punts d'or. Temps mort. Temps mort. Realment, en Jota i en Alba són dos jugadors que es coneixen molt. Han jugat, són veteraníssims de categories EVA i categories LEP, i tots dos han jugat anteriorment junts amb el cas del Club Bàsquet Valls en l'anterior etapa de l'Àlex Alba. Es coneixen molt i aquesta jugada és fruit de la coneixença. Quan ha rebut l'ajuda dels dos pivots en Àlex Alba, sabia on estava Jota Miguel per doblar-hi la pilota. Els automatismes que faciliten a vegades la resolució de problemes i de jugades com aquesta. CJ Barsdale
el necessita el Salou també, eh? Sí. Sí, sembla que havíem tingut dubtes, perquè l'anterior vegada que ha anat a la banqueta semblava que es queixava també de... Sí. Semblava que es queixava de la cadera o d'algun problema, físic, però l'hem vist totalment recuperat i inclús la primera cistella que ha fet ha sigut amb un contraatac fulminant que ha deixat clavat en els homes del Club Bàsquet Valls, no? Aquest temps mort, quan queden 7 minuts i 25 segons perquè s'acabi el partit. Fixeu-vos, un parell de faltes al Valls, una al Saló, és a dir, que de moment cap dels dos carregat. Important serà també el possible bonus, eh? D'aquí a una estona, si finalment entrem en bonus. En els anteriors quarts, el Club Bàsquet Valls sempre ha arribat abans a bonus que al Salou. Veurem. El Salou ha gestionat millor les faltes. De moment ja és el Valls qui suma una més. Tercera. I que ja en té una altra més. Ens han escoltat Fernando Boada, que suma ara aquesta tercera falta personal del Valls al quart període. I aquesta potser era necessària, però les dues anteriors tinc els meus dubtes. Crec que el Club Bàsquet Valls no les ha gestionat bé i se les podia haver estalviat. Marc Morales, triple que no entra. Pilota per Navarro, Club Bàsquet Valls. Alejandro Alba, davant seu Morales. Què farà Àlex Alba? Gaudir del bàsquet, és el que està fent per tercera jornada consecutiva amb el Valls, tornant de la seva retirada. Ara no ha acabat de respirar aquesta jugada del Valls i és Marc Oller qui ho prova també de 3. Triple! Quin triplarro! Era un triplarro que ha entrat, semblava una bogeria, però tenia a 3 jugadors del Salou el rebot. És a dir, si fallava, tenia un rebot pràcticament garantit per l'equip del Salou, que ha sortit en bloc en aquest contraatac. Qualitat de Marc Oller, una de les novetats d'aquesta temporada del Salou, de les poques novetats. Recupera la pilota al Salou, CJ Barzey, l'opció per col·locar-se una altra vegada per davant. Bona passada d'Everett a l'esquerra per Gerard Santiago. CJ Barzey davant, Jota ho intenta, ell solet, no hi va, rebot per Gerard Santiago, ha tornat a passar, el Salou es col·loca per davant, 59-60. I els moments de desconnexió que dèiem abans del tercer quart, eh? Tant per un com l'altre equip. Ara en el Club Bàsquet Valls s'ha desconnectat en l'últim minut i això ha aprofitat molt bé el Salou. Per alguna cosa ho estem explicant en directe a TAC 12 perquè intuïem que això podia ser xulo i ho està sent. És el derbi, casa nostra. Sigui o no xulo i volem ser. I a sobre el partit ens acompanya. Rebot pel Salou. Everett, que vol córrer. A l'esquerra té Morales. Morales de 3. Es queda curt, rebot per Everett. S'esmunyeix aquesta possible cistella d'Everett que surt volant per evitar que la pilota marxi per línia de fons. M'ho estic passant bé. Javier Sacall. Això fa bàsquet, fa afició, eh? Marcador igualat, 5 minuts. Què més es pot demanar per una tarda de dissabte? Segurament Francesc Canals demanaria una miqueta més d'ordre, una miqueta més de calma i el Jesús Muñiz més regularitat. Exacte, però mira... Però això és cosa d'ells. Avui no som ells i nosaltres ens ho podem mirar des de la distància i la neutralitat. Bé, realment, com tu dius, home, hi ha imprecisions, hi ha hagut moments de bogeria, però realment està sent un partit molt divertit. Està sent un partit doncs, divertit, on hem vist detalls de qualitat d'un i altre equip amb errades i imprecisions també sorprenents, però el que estem veient és que tots dos equips van molt a pel partit, tots dos equips tenen interès en sumar la primera victòria d'aquest any 2019, un per continuar amb la seva cinquena victòria consecutiva, el Salou, i l'altre per trencar i deixar enrere aquella crisi del mes de novembre i sumar la seva segona victòria consecutiva i allunyar una mica allunyar-se una mica de les posicions que fan por, no?, la part baixa de la taula. El dimarts vam aplegar els dos entrenadors aquí, el Joan Avellar, i ens comentava el Jesús Muñiz, mentre xerrava també aquí, el veiem a la imatge amb el Francesc Canals, que ell ja havia estat aquí com a entrenador de l'ADT jugant contra el segon equip del Valls i que venir a aquesta pista no és qualsevol cosa. Estem parlant d'una de les catedrals esportives de Catalunya, tal qual, i la catedral del bàsquet a la demarcació de Tarragona. És el Joan Avellar i és un partit que genera prestigi pel Salou, imagina't arribar a guanyar. No ho tindrà gens fàcil el Club Bàsquet Valls. Veurem què passa. TAC 12, una victòria de diferència entre tots dos. De moment, favorable al Salou, al balanç. Cistella de Soler,
que de pas mig s'ha carregat. Com totes les que ha fet aquest jugador fins ara, eh? Arrossegant el seu defensor cap dintre, aguantant, anem a dir, físicament, el contacte físic, el body check del jugador defensiu i traient el braç per convertir-los dos punts. Excel·lent. You are welcome. Va marxar als Estats Units, ben trobat, útil, molt útil, a la plantilla del Club Bàsquet Valls. Ara cada cistella realment serà vida, eh? Serà una bombolla d'oxigen per qualsevol dels dos equips, que, a més, cada cistella permet que siguis tu qui mana al marcador, eh? No res, la diferència és escarransida, però anímicament també ajuda i genera pressió, la patata calenta pel rival en la següent jugada. Pressió alta ara de la defensa del Club Bàsquet Valls, pràcticament pressió tota la pista en tots els homes, eh? Amb l'ànim no de robar la pilota, perquè si no encara hagués sigut més insistent, però amb l'ànim de ralentir i empantanar l'equip a l'atac del Salou. Ataca el Salou de dos. Cistella de Marc Oller, que està en versió on fire. I en Fernando Boada, que no ha tingut cap ajuda, i bàsquet fàcil fins a sota l'aro. Guanya d'un el Salou, ataca Alba pel Valls. Té fora Jota. Si pot desempallegar-se d'aquesta defensa, Àlex Alba, almenys ha pogut forçar la falta personal. Respirem a 4:55 i això em permet comentar-vos que s'ha acabat el primer període. El Serrallo CBT 23, Esparreguera 18. 5 punts de marge pel CBT de Berni Álvarez a la recerca de la sisena consecutiva contra una Esparreguera que és incòmoda com gairebé qualsevol altre equip o gairebé cap altre equip, volia dir, de la Lliga EVA. Àlex Alba. Fernando Boada de 3, es queda curt, el rebot és per Alba. Jota es gira, el ganxo massa llarg i la pilota per Gerard Santiago. És la primera vegada en molta estona que el Salou té l'oportunitat de situar-se a un atac i mig de distància. Si aconsegueix encistellar, encapçala l'acció, Marc Oller. Defensa individual del Valls, obre a la dreta, hi ha espai, Everett de 3, llarguíssima. Desencertat Everett en atac, eh? Sí, realment el tir no estava... O sigui, el tir estava ben buscat, el que vull dir és que el tir estava ben buscat, la jugada estava ben trobada, el que no sé si era l'home ideal, no? Tenint en pista altres jugadors, potser amb una mica més de talent des de la distància. Veurem si decideix mantenir-lo a pista Jesús Muñiz. No. L'ha assenyalat Jesús Muñiz i sembla que sí, que el canvia. No és culpa meva, Everett. Jo no volia, de debò, entrar a Eloi Galofré. Ara és important tenir jugadors amb la mà calenta, eh? Sí. Amb la mà calenta com Eloi Galofré. I ara el tornarà a utilitzar igual com ha fet en el tercer quart. El tornarà a utilitzar jugant dintre. I això significa que a l'hora de defensar-lo posaran problemes en Josep Soler. Perquè segurament, bueno, pot ser que el defensi també en Àlex Alba o en Josep Soler, però en qualsevol dels dos casos la velocitat d'en Galofré pot posar en problemes perquè l'estarà defensant un home poc habituat a defensar jugadors ràpids a fora. 62-62, resposta rapidíssima de Gerard Santiago, triple del Salou. Més 3 als visitants, havia aconseguit el segon tir lliure Soler per empatar el partit i no res. Tot seguit, Gerard Santiago ha aconseguit un triple des del cantó esquerre per pressionar Alba. Demana algú que entri cap a dins, Oriol Besora. Es corre tota la pista per aparèixer per l'esquerra. Té davant un defensor, busca també opció per rebre aquesta passada. J. Miguel finalment se la juga el xulet, Oriol Besora, perquè s'acaba la possessió. Rebot pel Valls, que ha salvat almenys la possessió. Rebot salvador, falta salvadora. Sí. Però realment ara amb problemes amb atac posicional, el Club Bàsquet Valls amb problemes amb atac posicional perquè els tres últims atacs realment no han estat gens fluïts, han acabat amb un triple d'en Fernando Boadas que no ha entrat, aquest atac d'ara Soler se la torna a jugar ell amb el taulell, no hi va, rebot per Eloi. Jugades individuals, poca combinació. Més 3 al Salou, ara sí que es pot col·locar el conjunt visitant amb dues possessions, dos atacs de distància, si aconsegueix materialitzar aquesta oportunitat. Ho torna a intentar de 3 al Salou. Qui ha estat? Doncs Marc Oller. Està passant el mateix que hem explicat altres vegades a casa del Salou, que van de menys a més, comencen a créixer i rebenten el partit.
Alerta vermella, Club Bàsquet Valls, més 6 pel Salou. Sí. Carall, què està passant? I ara, venint d'on ve, amb la necessitat de victòria i de canviar dinàmiques del Club Bàsquet Valls, realment prova de foc, eh? Prova de foc per la capacitat mental dels jugadors vallencs, dels jugadors blanquirrojos, d'evitar cap mena de desconnexió. 3 minuts és molt de temps, sí que són 6 punts, però realment 6 punts amb 2 o 3 atacs es poden eixugar, però no amb un equip que es desconnecti, que vulgui solucionar-ho tots amb atac de 10 o 12 segons, que no sàpiga sortir el contraatac. Ara mateix, un moment delicat. Ho deies tu, l'atac del Valls costa de mastegar darrerament i la resposta del Salou sempre és des de fora i el triple està entrant. Gerard Santiago, sí. Marc Puller, anímicament això afecta moltíssim perquè tens la sensació que en qualsevol contra el Salou te la pot tornar a liar. Sí. Perquè ara té diversos jugadors en dinàmica top. Marc Puller, Gerard Santiago, el mateix Eloi Galofré que ha tornat a pista. Veurem. I amb Jesús Muñiz, amb els braços creuats, des de la línia de fons la posarà en joc Oriol Besora per Marc Navarro. Marc Navarro ha estat molt important en els primers compassos de partit. Pot aparèixer qualsevol, en qualsevol moment, per canviar la lectura del present. Més 6 ara pel Club Bàsquet Salou. Fernando Boada. Té davant Marc Uller. El que dèiem, trabat ara l'atac del Valls. Bona defensa del Salou. Eloi Galofré, cau, Marc Uller, habilita Fontanet. 2 punts. Més 4 pel Salou. La jugada individual de Fernando Boadas realment ha trobat la bona defensa del Salou, però també la continuació d'en Pablo Fontanet. I mal menor aquí per Marc Uller. Però que segueix fent mal, eh? Aquesta internada no ha aconseguit acabar en forma de cistella, però que ha provocat la falta personal, que segurament és el que buscava gairebé tant com la cistella, per a més sumar una falta més al rival i situar-se a res d'aquest bonus. Marc Uller, des de la línia de tirs lliures, ho dèiem abans, això també pot ser clau, si entrem en bonus, què pot passar des de la línia de tirs lliures, on cap dels dos equips està mostrant un encert especialment considerable. En qualsevol cas, estan igualats. Sí. Perquè ara tot serà situació de tir, cada falta anirem a la línia de tir lliure, o sigui que amb això sí que estan realment empatats. 25 anys, ex-Hospitalet, ex-Sabadell, a EVA també, Marc Uller, 9 punts de mitjana cada partit, 38 des de la línia de 3, 38%. Més 6, guanya l'equip visitant, el Joan Avallar, un derbi inèdit. L'estem narrant en directe a la televisió pública al Camp de Tarragona. 2 minuts i 14 segons. Això no s'ha acabat en absolut. Fernando Boada, que fregava aquí el 2-1. Saluda els seus companys a Fernando Boada. I el que dèiem, com a mínim, si la cistella no entra, força falta. Força falta que tindràs l'opció de tir. Una de l'aspecte psicològic. Sí, ha sigut una jugada similar a l'anterior, amb bloqueig en el pal alt i continuació franca amb bot franc fins a sota l'aro. L'anterior l'havia doblat amb Fontanet i aquesta se l'ha pogut jugar a ell, però en qualsevol cas sempre hi ha una última mà dels homes del Salou, sempre hi ha un últim intent dels homes del Salou i allò que eren 2 punts, finalment només, de moment només ha sigut un per l'atac, per bé que han pogut agafar el rebot. I això permet al Valls tenir l'oportunitat de reduir la distància de 5. Fontanet, ell solet, davant l'Eloi, entrarà el ganxo. Amb l'ajuda de Jota, la vida és una mica més senzilla. Diu que en amunt, el Ballar. Jota, aixeca els braços, vol que la gent pressioni aquest atac del Salou perquè la diferència és escarrancidíssima. Més 3 pel Salou. Marc Uller, pressiona el Salou, problemes per Uller, troba l'Eloi, se la jugarà? No, perquè abans el joc ha quedat aturat per falta personal de Fontanet, entrant en bonus i provocant que l'Eloi marxi a la línia de tirs lliures. És que en Pablo Fontanet no és un home acostumat a defensar en aquestes distàncies tan lluny de cistella. Aquí estem caient amb la jugada hàbil
de Jesús Muñiz, de que està posant un home, un pivot, que és un jugador exterior, que pràcticament només estan atacant amb un home interior, i això fa que l'altre home interior del Club Bàsquet Valls hagi de defensar molt a fora i no està acostumat. I aquest és el dilema. Poso un pivot perquè defensi amb un jugador important des de 3 punts, però que potser tindrà alguna errada com aquesta, o bé posa un home exterior que el defensi perquè llavors pugui tenir el millor desavantatge sota cistella. Important pel Saló que almenys un entri per tenir sempre aquell coixinet de més d'un atac de diferència. Segon intent d'Eloi Galofré, aquest sí, més 4 pel Saló. 1:40 perquè s'acabi el partit. La puja Oriol Besora. Jota per Oriol de nou. Se la juga de 3 Oriol Besora. Triple arro d'Oriol Besora, més un pel Salou, i apreta el Joan Avellar, el gairebé sempre inexpugnable Joan Avellar, que ho vol tornar a ser en l'inici d'aquest 2019. 70-71. Marc Morales, 1:13 pel final, problemes pel Salou, trobarà algú? Sí, Javi Salido a la dreta, busca un company, se la juga de 3 Salido, no hi va, rebot pel Salou. Salido, que diu, ei, tranquils, que queda un minut i guanyem d'un. Últim minut. Respira Salido. Tampoc pot respirar massa perquè si no la possessió s'acabarà, i compta aquí el Saló a punt de perdre la possessió i la perd. La contra del Valls, que el pot situar per davant. 2 punts per Fontanet. Capgira el partit al Valls. Bogeria el Ballar. Temps mort. Guanya el Valls. Qui ho havia de dir, no? Fa 2 minuts. Però bé, és el que demanàvem. Què podem demanar més? 46 segons, el marcador pràcticament empatat. No sabem el que passa. Ens està agradant molt el Salou, per bé que el Club Bàsquet Valls ha tingut una revifalla de caràcter després del temps mort d'en Francesc Xavier Canalls. Demanàvem caràcter, hem vist caràcter per part dels homes del Club Bàsquet Valls. Quan l'estratègia no funciona, quan l'atac s'encalla, el que no es pot perdre és el caràcter i la lluita i persistir per anar a buscar, com ara, aquesta pilota que se li havia escapat en el base del Salou. Ha sigut, doncs, la confiança i de llançar-se a terra, anar-hi, a buscar la pilota, no, i anar-hi. I creure-hi. I el Valls està creient. I bé, estic segur que el Salou també hi creu, encara, amb la victòria. Totalment. Un punt de distància, 46 segons, i a sobre, si ets visitant el Ballar, jo crec que agrada que l'afició rival apreti. És a dir, que ara mateix CJ Barsdale, Eloi Galofré i companyia estan vivint l'ambient que volen viure, que volen patir, entre cometes, i la situació que haguessin somiat, segurament, fins i tot abans de l'inici del partit. Tenir l'opció de guanyar en tot un pavelló com el Joan Avellar. Un punt de diferència, tan sols. Escolta, a lo millor no s'acaba amb 45 segons. Vols dir? Això estaria bé, no? Ja ens va passar en un CBT quart. Re, era el primer contra el segon. I vam allargar el partit perquè no en teníem prou. Si ens escolta Francesc Canals i Jesús Muñiz, ens diria que estem bojos, però ja veurem què passa. De moment el que passa és que ataca el Salou, perquè la possessió encara era per ells. Marc Uller. Apreta el Ballar. CJ Barsdale a la dreta, Gerard Santiago. No entra el triple, rebot pel Salou. Aixafat línia. Aixafat línia, és a dir, possessió pel Valls. Rebot pel Salou, però caigut fora del camp. Ara li marca el col·legiat aquí a Marc Uller. El rebot era boníssim, però ha caigut on ha volgut la llei de la gravetat. 32 segons, un atac per cada equip. Anem a veure com ho gestiona. Mig minut és un món. I el món comença per l'atac del Valls. Fernando Boada, que òbviament ara no vol córrer. Ara qui mana és el Valls. Un punt de diferència. Qualsevol falta ens portarà bonus pels dos cantons. Oriol Besora, davant Marc Morales. Se la tornarà a jugar Oriol Besora? Doncs no, perquè hi ha falta personal de Marc Morales, que diu que no. I diu que no a l'àrbitre. I no sé si això ha estat una bona gestió defensiva, donar l'opció al Valls d'anar a la línia. Depèn. Si fa els dos punts... Amb sembla 15, que és l'opció de 3 i el primer a sobre no entra. Que no és el cas, però depenia. Si haguera convertit els dos tirs lliures, vol dir que necessitava amb 15 segons fer un triple per empatar i anar a la pròrroga. Ara té una mica més de coixí, amb un triple ja guanya. Sí, realment no canvia massa. Ara està més 1 o més 2, igualment ha de fer una cistella al Salou per com a mínim forçar la pròrroga.
15 segons. Hem de cantar també les dècimes, perquè també són importants ara. 6 dècimes i, clar, ja temps mort. No podia ser d'una altra manera. Ara toca fer de Francesc Canals. Què els hi dius? O de Jesús Muñiz. Abans has fet de Jesús, no? Diria? No me'n recordo. Vinga, va, fes de Jesús també. A veure, en Francesc Canals és defensa, defensa i defensa. És a dir, però... compte, 3 punts ens treuen del partit, eh? És a dir, estem guanyant de 2. Si ens fan un triple, hem perdut ja. És a dir, almenys, si tenim que concedir alguna cosa, concedim alguna... No concedim faltes ràpides, concedim faltes amb la possessió quasi bé agotada i que no tinguem més remei. Per evitar el triple. Però, sobretot, el que hem de fer és evitar el triple. I el Jesús, què els hi diu? Amb Jesús, aquest... Jo crec que està fent ús de la pissarra. D'on han tirat els últims triples els homes de Jesús Muñiz? Hem vist que buscaven cantons molt bé les cantonades, excepte en l'Eloi Galofré, que estava buscant la diagonal, no? Com la diagonal sobre la cistella. És a dir, jo crec que buscaran les posicions on ells són forts per fer una jugada i acabar amb un triple. Fixa't que el Valls juga amb els baixets, entre cometes baixets, que hi ha Alex Alba, però ni Jota ni Ryan Edwards estan a pista. Entenc que segurament donant per fet que el Salou voldrà córrer i buscar alguna d'aquestes cantonades. I perquè buscarà les seves opcions exteriors. Ataca Marc Morales. Eloi Galofré. Apreta el Ballar. 12 segons, més 2 al Valls. Una cistella ens portaria a la pròrroga si és de 2. Un triple capgiraria el resultat. Ho provarà Marc Morales de 3. No hi va. Rebot pel Salou. Eloi Galofré. S'esmulleix la pilota. Pilota pel Valls. Guanyarà el Valls. Ja ha guanyat el Valls. El derbi es queda a casa. El derbi cau del cantó del conjunt local. Club Bàsquet Valls 73, Club Bàsquet Salou 71. Buf! Fantàstic, Javier Sacall. Fantàstic últim minut, eh? I l'ha tingut el Salou, eh? L'ha tingut. L'ha tinguda per partida doble amb el triple tingut, que no ha entrat de Marc Morales, que hagués rebentat el partit, i amb el rebot que ha acabat en mans d'Eloi Galofré, finalment no sé què ha acabat de passar, se li ha esmunyit, i que no ha tingut finalment aquell darrer instant per tornar a buscar la cistella local. Gran partit dels de Francesc Canals, segurament més regulars, que el Salou. Sí, i realment ha sigut... tu em deies què feien els jugadors a l'últim minut, però ha sigut una decisió arriscada, meditada però arriscada, perquè això ha servit perquè el fet de jugar amb 4 baixets, entre cometes, sense Jota o sense Edwards, ha servit per fer una bona gestió, de la defensa de la línia 3 punts, però per l'altra banda ha sigut un moment delicat quan ha sigut l'hora d'anar... quan ha sigut després de l'errada de l'Oriol Galofrec, ha sigut un moment delicat en aquest rebot, perquè llavors tot l'avantatge la tenia el Salou. Però aquesta fe que ha tingut el Club Bàsquet Valls en els últims 3 minuts per capgirar aquell resultat advers de 6 punts, també ha sigut la fe que li ha permès anar a buscar aquest rebot i finalment guanyar el partit. Cara de pomes agres de Marc Morales, alegria per part del Valls, que agraeix el suport d'aquesta afició i també de l'afició del Salou, avui aplegada, desenes d'aficionats que s'han desplaçat des de Salou, també rebien l'agraïment dels seus jugadors. Podem estar molt satisfets del que hem vist avui, i és que això ho volem sempre, perquè això és bo per l'esport de casa nostra. I els aficionats del Salou, molt orgullosos del seu equip, estan tenint una estrena a Lliga EVA fantàstic. Avui ens han donat un partit excel·lent aquí amb el Joan Avellar. Realment ha sigut un cara i creu a l'últim minut. I bé, a seguir endavant, seguir fent aquesta lliga tan fantàstica. Ara tots dos equips estan igualats. 6-7. I amb tota la segona volta per al davant, perquè aquest era el primer partit, el darrer partit de la primera volta. Per tant, el primer dels equips que jugaria el play-off per la permanència té 3 victòries, com a molt es col·locarà amb 4. Bé, estem segurs que no haurem de patir en absolut per sota. Per dalt, el segon, amb un partit menys, té 9 victòries. Ho dèiem, el líder CBT amb 10 triomfs està jugant, de moment estava guanyant en acabar-se el primer període a casa contra l'Esparreguera. Tinc la sensació, i anem acabant, Javier Sacall, que serà una bona segona volta pel Valls, que ens sabrà greu el que ha passat fins ara, perquè potser ens impedirà acostar-nos, i que el Salou seguirà creixent. Sí, jo crec que el Salou té un potencial de creixement molt important. Té una plantilla amb jugadors molt atlètics, amb jugadors que combinen amb alguns l'experiència d'en Captree, amb la joventut d'altres a la categoria.
i estic segur que continuarà creixent. Avui ha causat una bona impressió. Realment no recordo, o no recordo ni tan sols, per exemple, quan va jugar contra el CBT, van veure el Salou desmuntar-se, simplement el CBT tenia més arguments i va guanyar, i avui en tot moment amenaçant la victòria aquí el Joan Avellar. Estic segur que creixerà i que estarà en la part alta a final de temporada. Propera jornada, una altra vegada a casa el Valls, Valls-Martorell. Primera jornada de la segona volta, serà dissabte vinent a les 6 de la tarda. Fora de casa el Salou visitarà la pista del Castellbisbal, a qui ja va guanyar el seu pavelló a Salou. També serà dissabte a 3:15 del vespre. Encara juga el CBT contra l'Esparreguera, que tornarà a jugar el Serrallo contra el Cornellà també dissabte a les 7 de la tarda. A punt de començar, per cert, el partit del segon equip del Valls contra l'ADT de Torreforta, un altre històric del bàsquet de casa nostra. Correcte, i això és dit el que passava la setmana que ve. D'aquí dues setmanes, derbi. Tenim un derbi a Salou, Salou-CBT. La setmana vinent no tindrem bàsquet. Diumenge, ho sabeu, un clàssic, Atac 12. Serem amb els Cavallitos de Vilaseca, el Cos de Sant Antoni, la cursa competitiva de cavalls més important de tot Catalunya, des del circuit típic de la Torre d'en Dolça. I el diumenge següent, que és el diumenge 27, 8 del vespre, a Salou. CB Valls, disculpeu, Salou-CBT, no cal repetir el derbi, tot i que segurament ara tindria ganes el Salou en directe a la televisió pública del Camp de Tarragona. Exjugador, exentrenador i mestre del bàsquet territorial, Xavier Sacalla, ha estat un plaer, gràcies. Gràcies a vosaltres i bona tarda a tots. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Ja sabeu que en una estona teniu el partit penjat al nostre web, www.tactots.de/, per consumir tantes i tantes vegades com vulgueu. Sobretot la recta final i també la gent de Salou, va, que ha estat xulo, i que crec que podem marxar tots avui una miqueta satisfets del nivell competitiu dels nostres millors equips de bàsquet. L'esport de proximitat aquí, com sempre, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Tornem dilluns amb el Dorsal 12 aquí a la tele. Bon cap de setmana. Adéu.